Joan Soler ens autoritza la gravació de l'entrevista i a la posterior consulta i difusió de la mateixa. I tant que sí, que us autoritzo. Sempre que vulgueu poder venir a casa. Perfecte, Nic. Comencem explicant com es presentaria en Joan Soler, amigo, per qui no el conec. T'has de fer una presentació curta, tu mateix. Presentació... Sí, el que surt en els currículums, per exemple, doncs, nascut a Badalona l'any 1941, per tant, tinc 74 anys acabats de fer aquesta setmana passada, i llicenciat en pedagogia, escriptor, especialista o interessat o estudiós de la cultura popular catalana, en fi, i a partir d'aquí doncs, moltes activitats, molta feina, articles, conferències, llibres, etc. Tot el que ha anat sortint d'aquí. No he dit mai que no, no he volgut dir mai que no. Dintre del que sabia, potser alguns doncs, han pensat que en sabia més del que en sabia realment i em preguntava o s'han refiat de moltes coses, però és que clar, porto bastants anys en aquest terreny. Porto anys perquè el que voldria dir, per exemple, és que la meva àvia era folclorista. La meva àvia era deixeble d'en Rossend Serra i Pagès, que tenia una colla de noies, bàsicament, doncs, amb les quals doncs, les enviava pels pobles a fer treball de camp, a recollir oracions, llegendes, rondalles, etc etc. I aleshores jo recordo la meva àvia, quan jo era petit, doncs, que parlava d'en Serra i Pagès, parlava, per exemple, que l'altre dia va sortir doncs, el Rossinyol que vas a França, aquesta cançó tradicional que diu Rossinyol d'un vell bocatge, no buscatge. I què vol dir bocatge? Vol dir plomatge segons en Rossend Serra i Pagès. I per tant hi ha corals doncs, que no ho canten d'una manera correcta. El que passa que bocatge tampoc no ho trobes en el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, però com que és cançó de transmissió oral, doncs era això. I recordo com ho deia, no? Estava davant del piano, tocava molt el piano, el meu pare també tocava el piano, quan érem petits doncs, els germans doncs, ens tocava cançons, les cantàvem, cançons tradicionals bàsicament, i algunes cançons que ell havia creat o que s'havia inventat, una per cada fill, una per la seva dona, etc., la meva mare i tot plegat. I hem viscut bastant a l'entorn d'això. Això per la part del meu pare. Per la part de la meva mare era una gran memòria de tradició oral o de transmissió oral, que diríem, no? Què jugaven, què cantaven, quan jugaven, i sobretot coses que el seu avi li explicava dels seus pares i dels seus avis. Per tant, jo parlant amb la meva mare, ella em deia sí, perquè el babu, li deien babu a l'avi, el babu que era, per tant, el meu besavi, a casa seva els hi deien tal cosa o tal altra. Els deien, per exemple, el divendres sant netegeu-vos bé les ungles perquè hi ha els esgarrapacristos, que són els que quan li treien els vestits, la túnica a Nostre Senyor, doncs els esgarrapava l'esquena. I llavors s'ha de tenir les ungles ben fines i ben netes i tot això. Perquè coses d'aquestes, és clar. Tot això me'n vaig a... El que m'explicava la meva mare doncs, són a 200 anys abans que jo. I moltes coses, amb molta memòria, i per tant, amb una família doncs, potser molt tradicional, molt de Badalona, molt de pagès, etc etc. La casa on vivim i la casa on va néixer el meu besavi, per exemple, no? A casa on estem ara, en aquests moments. En fi, i aleshores, per tant, jo he viscut tota aquesta tradició des de ben petit. L'he viscut, l'he considerat una cosa natural, potser no tothom doncs, ho tenia en aquest nivell, i després, doncs, clar, tota la meva, des de nascut a l'any 41, doncs vol dir franquisme, però vol dir que jo llegia català, doncs d'en Patufet, dels contes d'en Folch i Torres, de les històries i novel·les exemplars d'en Folch i Torres, etc etc, i que he viscut en aquest ambient. Després, a l'arribar a la democràcia, doncs, jo, per exemple, el cant de la senyera ja me'l sabia, tot i que estava prohibit, o els segadors també el coneixia, perquè el meu pare a vegades ho cantava, tot i que estava prohibit, etc etc. I aleshores, a l'entrada a la democràcia, jo portava un bagatge bastant important. Els llibres d'en Joan Amades, els llibres d'en Serra i Pagès, els llibres de molts altres autors, d'en Milà i Fontanals, per exemple,
No sé si... Aquest és el romancerillo català de Milà i Fontanals del 1800, finals del 1800, a la memòria, versió original. Amb notes de la meva àvia, l'exlibris del meu pare, que tot era en llatí perquè no fos en castellà, etc. I bé, està, tot està en castellà, excepte la cançó, que està en català, perquè com que era en català, doncs és en català. Però llavors aquí ho posa, en fi, los agavilladores, doncs els segadors, els garbers. O sigui que tot això tu ja ho tenies a disposició. Exacte, si jo ho he tingut des de sempre, diguem-ne, no? Aleshores, clar, aquest bagatge doncs, per mi ha estat important després, a l'hora, en el camp de la cultura popular. O això, per exemple, no? Això és una octaveta en la qual el president de la Junta Permanent de la Unió Catalanista té el goig de convidar-vos a la solemne festa de presa de possessió del Pi de les Tres Branques, que tindrà lloc el dia 25 del mes actual, que és el 1904. I aleshores explica aquí com decideixen que el Pi de les Tres Branques sigui un símbol de Catalunya, dels països catalans, etc, etc. I clar, i aquest és original. Sembla que la tinta s'esborra una mica, jo la tinc en un vidre perquè no es fa, se faci malbé, però Junta Permanent Unió Catalanista. Clar, és una invitació al teu avi. Sí, al meu besavi. Al teu besavi. Una invitació al meu besavi. Bé. Seguim amb l'entorn. Sí. Sí. Quin era aquest entorn familiar al que es dedicaven els pares? Sí. El meu pare era metge. Sí. Badalona i pagès, sembla que no acabi de lligar. Sí, Badalona té una pagesia bastant important, que és Canyet, dues barriades, Canyet i Pomar. Perquè Badalona és una ciutat romana, Bàetolo, que passava la Via Augusta, i que aleshores ja estava emmurallada. En temps dels romans tenia el seu cardo, el seu decumanus, la seva població, la seva ciutat com a ciutat tan important, i la part de Pomar tenia tota la pagesia de Pomar, muntanya amunt, i la part de Canyet tenia tota la pagesia de Canyet, muntanya amunt, amb cases des del segle XVI, XVII, XVIII, que encara hi són, i que encara quan anem a comprar verdures i així, encara baixen de Canyet i són cultivades aquí a Canyet mateix, moltes d'aquestes cols o cebes o fruites o el que sigui. Vull dir que la part tradicional és poc coneguda, però hem de pensar que Badalona doncs tenia uns 700 habitants fins a finals del 18, 700 habitants, i ara en tenim 230.000, no? Esclar, tota la resta ha vingut d'immigració. I per la part Amigó, jo em dic Joan Soler i Amigó, per la part Amigó són badalonins des del segle XII, XIV, etc. I d'altres famílies, doncs, branques, els Planes, doncs, són del XIII, tinc l'arbre genealògic des de finals del XIII. Aquests Planes són eren els propietaris de la Masia del Barça, per dir-ho d'alguna manera, eh? O sigui que són famílies molt arrelades i molt d'aquí Badalona, la branca de Badalona, la branca de les Corts de Sarrià, que era on era la casa Pairal, era la Masia del Barça, etc, etc. Casa Sant Martí Vell, etc. Tots són centres cívics, totes les masies són masies d'aquelles antigues, totes són centres cívics. I en fi, o casa del Barça, diguem-ne, no? Bé, el meu pare era metge, pediatre, el meu avi, el seu pare, també era metge, i per tant d'aquesta banda venim d'aquí. El Soler venim de la vall de Bianya, principis del segle XVIII, just passat doncs, gairebé doncs, el 1714, poc temps després ja van baixar, eren teixidors de lli, es van passar teixidors de cotó, ja va començar tot el món industrial, era una família doncs, que va crear una fàbrica, una de les moltes fàbriques que hi havia aquí a Badalona, perquè el tren passava de Barcelona a Mataró i per tant era un lloc important per la industrialització. Dintre d'aquesta fàbrica de que es deia primer de Can Soler, però que es van morir als 30 anys, els que ho portaven 34, 35 anys, després s'ho va quedar, o un dels socis era l'Agustí Montal del Barça, el que va fer venir el Kubala per una banda, o el que va fer venir després el seu fill o net, va fer venir en Cruyff per l'altra, vull dir,
una família significada en el camp del Barça, i sembla que tot sigui el Barça, perquè parlo de la masia del Barça, però bé, era això. Família molt tradicional i, per tant, de mantenir molt les tradicions, etc etc. Per la part, per una altra branca, ja eren més de la Primera República, un va ser alcalde de Barcelona accidental durant uns 8 o 10 mesos, de les coses de la política, va ser de l'Unió Nacional, l'Unió Federal Republicana, surt a l'Enciclopèdia Catalana, diguem-ne, que veieu que la tinc aquí, la tinc molt, molt gastada. Tots els llums ja han desaparegut. No? Bé, doncs totes aquestes tradicions jo les he viscut com una cosa molt natural, tot i viure en ple franquisme, doncs he viscut segurament doncs, sense ignorant també moltes coses del franquisme, fins més gran, no? Perquè llavors no es podien parlar aquests temes, no? En fi. I quin és el primer contacte amb el món de la cultura popular i tradicional? Quin és aquell primer record? Sí, jo recordo, records de petit, doncs, d'anar al Palau de la Música amb l'Esbart Verdaguer, em sembla que es deia, a veure l'Esbart Verdaguer, o anar a totes les activitats que eren de cultura popular, els pastorets, o, en fi, totes aquestes coses, doncs les he viscut, tot i ser en ple franquisme, diguem-ne, que es podien viure, però que esclar, tampoc es feia la difusió i la importància que es tenia. Però la sensibilitat de casa meva era clara en aquest sentit. Després el que va passar és ja en la transició, per dir-ho d'alguna manera, amb el Congrés de Cultura Catalana, doncs vaig estar bastant ficat tant a Badalona com també doncs, amb l'Oriol Vergés sobre la part d'història de Catalunya, que era molt desconeguda en aquell temps, o la part de cultura popular catalana, que també era molt desconeguda. En aquell temps tothom començava a comprar el costumari de l'Amades i tothom anava a consultar l'Amades després del franquisme. Doncs tothom anava a informar-se de l'Amades. I, esclar, i llavors quedava sempre molt tirada al passat aquesta cultura popular, perquè l'Amades va recollir una immensitat de coses, algunes potser no sé si amb prou garantia de que funcionés. Jo sé, per exemple, doncs, que al Prat de Llobregat doncs, hi havia una cançó que posava el costumari de l'Amades, un ball, i després resultava que no era el Prat de Llobregat com posava l'Amades, sinó que era el Prats de Lluçanès, per exemple. No? Vull dir, alguns errors d'aquests hi podien ser, però va fer una obra ingent. Joan Amades te l'has de consultar i una vegada l'has consultat has de verificar si tot és exactament, però totes les primeres pistes te les dona ell i això sí que és important. En fi, aleshores jo per una banda, dintre del Congrés de Cultura Popular, doncs amb l'Oriol Vergés vam fer un auca de la història de Catalunya. I, després, doncs ja al principi ja vaig, em van demanar un llibre de festes tradicionals, que va ser aquest, ja no va ser el Congrés de Cultura Catalana, però va derivar d'aquí tot això, Festes Tradicionals de Catalunya, de la Pilarín Vallès, que està escrit per mi, il·lustrat per la Pilarín Vallès, pròleg de l'Albert Gené, i que, doncs, i què és el que hi havia en aquells temps. I amb això em van donar el premi Serra d'Hort en aquell temps, que no me recordo quin era, però sí, era principis de la democràcia, premi Serra d'Hort que donava la Badia de Montserrat i tot això, sí. Sí, exacte. Sí. De totes maneres, parla'ns més dels anys previs de la democràcia, o sigui, tu durant els anys 60... Durant els anys 60, sí. Començaments dels 70, que era l'època de transició tardofranquista. Sí, i aleshores jo vaig estar al seminari, a estudiar per capellà, com el Jaume Arnella també. I vas estudiar pedagogia, m'has dit. Sí, primer jo vaig entrar al seminari als 18 anys. Jo abans, a veure, he viscut sempre aquí a Badalona, i aleshores doncs, vaig fer el batxillerat, vaig fer els dos primers cursos d'arquitectura. El meu avi matern era arquitecte modernista de Badalona i també amb cases a altres llocs, alguna a Barcelona, a Tortosa, en fi, llocs del Camp de Tarragona que es conserven i algunes que ja no es conserven, que ja s'han tirat a terra i tal.
però he viscut, per tant, en aquest cas, doncs, el meu avi era arquitecte, i aleshores per la part de la meva mare. I aleshores, doncs, jo vaig estudiar arquitectura, i estudiar arquitectura, dos primers cursos a la Universitat de Barcelona. La Universitat de Barcelona em va obrir bastant coneixement, doncs, del franquisme, de tot això. Ja hi havia alguns problemes merders, intents de manifestació, però sí que circulaven les idees més que no pas a Badalona, que era un poble petit. Jo quan vaig néixer a Badalona tenia 40.000 habitants, tot Badalona, i després de la guerra igual. Aleshores, doncs, sí que vaig anar, el meu pare es va preocupar que anés el que podia haver estat l'Escola Catalana, el que havia estat abans de la guerra l'Escola Catalana, fundada per en Pompeu Fabra i per en Marcel·lí Antic, un pedagog de la línia, doncs, de l'Artur Martorell i de Pau Vila i de tots aquests. I aleshores, clar, després de la guerra tot això ja era impossible, però el meu pare va buscar una escola que no fos de religiosos, tenia molt clar, i ell era bastant de missa, però volia que l'escola fos neutra, fos laica, o que s'ensenyés religió, però sense passar d'aquí. I aleshores, doncs, un que havia estat mestre de l'Escola Catalana abans de la guerra va crear una escola que li va posar, en lloc d'Escola Catalana, Escola Cultural EC, les mateixes inicials, i vam fer, jo no he hissat mai la bandera espanyola ni la de Falange ni cantar el Carol Sol com es feia cantar allà, sinó que en aquest sentit estava bastant resguardat en aquest, de tota la cultura o incultura que dominava en aquella època. I després, doncs, vaig anar a Barcelona, a l'Institut Tècnic Eulàlia, a fer el batxillerat, a Sarrià. El meu pare havia estat a les Escolapis de Sarrià, jo vaig estar en una escola de Sarrià que estava molt bé, que el director va haver d'anar a marxar a l'exili, per tant, doncs, després es va continuar com es va poder i tal. Però he tingut, doncs, professors bastant importants, bastant interessants, com el doctor Gomà, que després va ser president de l'Ateneu Barcelonès, que ens donava filosofia, o el professorat excel·lent, i per tant, doncs, tota una formació escolar bastant bona en aquest sentit, no? Bastant interessant. Aleshores, què més? Després, als 18 anys vaig de començar arquitectura, vaig deixar, vaig entrar al seminari a Barcelona, al carrer Diputació, i allà vaig estudiar tres cursos de filosofia, quatre de teologia. Vaig plegar, com vaig tenir uns problemes perquè es veu que havia fet algunes coses que no eren prou correctes per l'església oficial d'aquell temps i em van suspendre d'ordres, i per tant jo anava més endarrerit en quant a ordenació sacerdotal que es podia dir i tal. Però tinc els mateixos estudis que en Jaume Arnella, per exemple, doncs, que crec que també heu parlat amb ell. Doncs, sí. Doncs, aleshores, després vaig deixar-ho i... No, clar, els meus estudis de capellà no em servien de res. El que havia començat d'arquitectura tampoc no em servia de res per guanyar-me la vida, vull dir, per fer una vida, doncs, normal. Com... I aleshores, doncs, vaig estudiar pedagogia de vespres i vaig entrar a treballar a l'Escola Tau de Barcelona, que ara existeix, però llavors era una escola de la línia de l'escola activa, era una escola catalana, una escola de quota variable, on... Ara seria impensable, però en aquell temps la gent cobrava segons els ingressos familiars i el nombre de fills amb edat escolar que tenien, i hi havia gent que pagava molts diners i gent que no en pagava tanta. I estava dirigida per en Joan Triadú i en Jordi Cots, també un dels impulsors, junt amb en Pere Darder, junt amb la Maria Teresa Codina, de tot el que era l'escola que provenia de les escoles d'estiu, de després de la guerra, de Rosa Sensat, de tot això. I aleshores, esclar, ja es plantejava a l'escola, doncs, celebrar les festes populars, les festes tradicionals, i aleshores en aquí jo ja portava tot un bagatge, quan la majoria de gent, de mestres i d'altres, i famílies, doncs, tampoc no en tenien molta idea, però llavors fèiem la castanyada, fèiem el Nadal, fèiem el pessebre, fèiem, en fi, totes les, fèiem carnestoltes, fèiem Sant Jordi, fèiem el dia del llibre i de la rosa, i fèiem totes les festes populars, i jo ho portava bastant, tant els petits com els més grans. Això estem parlant ara dels anys? Això estem parlant dels anys 60, finals dels 60, principis dels 70.
I aleshores després ja va venir, bueno, doncs ja va, es va morir el dictador, i aleshores tot l'escola ja tenia una tradició en aquest sentit important, les cançons tradicionals, les cançons populars, l'explicar rondalles, explicar contes dintre de la classe. Doncs, jo, per exemple, sempre explicava els dijous, a la tarda explicava un conte cada dijous a la tarda. I en dèiem la rondalla del dijous, que és el nom d'una antiga revista que hi havia hagut a principis del segle XX, que es deia la rondalla del dijous i que recollia rondalles, recollia contes. O sigui que jo he estat promotor una mica d'aquest aspecte. La llengua catalana, en Joan Triadú se'n cuidava prou, i jo també, tots plegats, no? Pares, mestres, etc. Però l'aspecte de festes populars em tocaven a mi. Després jo vaig dimitir de l'escola Tau, per unes raons que no tenen res a veure amb la cultura popular. Vaig dimitir i vaig entrar a treballar de professor a l'escola de formació del professorat de l'Autònoma, que llavors es feia a Bellaterra. Hi vaig estar un any. També em vaig cuidar tot el que eren les festes populars tradicionals a Bellaterra, a l'escola aquesta de Magisteri. És com si fos la normal de Magisteri, però de l'Autònoma. I després hi he trobat molts d'aquells alumnes que ara són professors i que ja són grans i que recorden aquells temps que fèiem les festes, que ens disfressàvem, que cantàvem això, que introduíem aquestes cançons o aquestes actituds o aquestes festes o aquesta berenada o aquestes, en fi, tot el que és propi de la cultura popular. I després, al cap d'un any d'estar a Bellaterra, a l'Escola de Formació del Professorat, van haver-hi les primeres eleccions municipals. I aleshores jo estava amb els no alineats per l'Assemblea de Catalunya, que estàvem treballant juntament amb els diferents partits que havien estat primer clandestins i després ja normalitzats al final de la transició. I aleshores doncs, vam estar treballant també aquí. Em van demanar si jo volia ser doncs, regidor. I jo havia estat treballant a la taula d'educació, estàvem organitzats en taules i fèiem el programa municipal ja un any o dos abans, ja ho treballàvem tot això, el canvi de noms dels carrers, tota una sèrie de coses d'aquestes. I aleshores jo portava bastant la taula de cultura i la taula d'educació. I aleshores, doncs, quan em van demanar per entrar a formar part de les llistes de les primeres municipals, doncs vaig dir que sí, perquè em semblava que ens hi havien de posar tots, però que no per realitzar el programa de cap partit, sinó el programa que havia elaborat la taula de cultura. I que jo, si entrava, era per ser regidor de cultura. Aleshores vaig ser regidor de cultura, tinent d'alcalde, que tenia educació, cultura i patrimoni històrico-artístic, i vam haver de crear-ho tot. Teníem les festes de maig, dedicades a Sant Anastasi, i aleshores aquí... Les eleccions van ser a finals d'abril i el 10 de maig, a l'11 de maig, és Sant Anastasi. Esclar, nosaltres havíem de tenir les festes de maig preparades quan encara hi havia l'alcalde franquista, l'últim alcalde franquista. Les havíem de tenir organitzades i contractats doncs, els que vinguessin a fer titelles o els que vinguessin doncs, a actuar fent aquesta activitat o aquesta altra i tot plegat, no? Tenir les festes programades i preparades i pressupostades. I aleshores vam haver de tenir unes reunions amb l'alcalde franquista exposant-los que teníem les festes de maig preparades i que el pressupost era aquest, i l'alcalde franquista ens va incloure les festes, això era el gener anterior, va incloure les festes en el pressupost de l'any. I després doncs, se'ns va acomiadar, en fi, quan va tocar se'ns va acomiadar, però en aquest sentit es va portar correctament, i al cap de poc, finals d'abril, primers de maig, doncs, ja vam tenir les festes de maig, amb el pregó, amb totes les activitats, i va ser un model de festes recuperat, recreat. Per tant, jo he estat treballant el tema de la cultura tant a l'escola Tau, durant 8 anys que vaig estar allà, i que vaig ser-ne director de parvulari i primera etapa de general bàsica, com després el primer ajuntament democràtic. I per tant, doncs, no només hi he estudiat o hi he teoritzat sobre la cultura popular, sinó que he intentat aplicar-la doncs, tant a l'escola com a la ciutat, a la meva ciutat. I per tant, això és una mica abans d'arribar a l'Ajuntament. Després jo a l'Ajuntament vaig durar 2 anys,
perquè també vaig dimitir, perquè llavors primer hi havia un pacte de progrés, però després aquests pactes de progrés són difícils quan hi ha diferents partits doncs, formant un mateix equip, i aleshores es van començar a polititzar d'una manera que a mi no m'agradava gaire, i vaig dimitir, vaig quedar al carrer. Vaig quedar al carrer, no tenia ni carnet d'atur ni res absolutament, vaig dimitir d'un dia per l'altre. I vaig estar 10 mesos a l'atur, i cosa que després m'ha permès fer coses. He estat aquesta vegada a l'atur i després n'he estat una altra, també un any i mig o així. També per, diguem-ne, fidelitat o digueu-ne com vulgueu, però per no acceptar una sèrie de coses, no? En aquí... Vaig tenint llibres. Aquest llibre que es diu Enciclopèdia de la Fantasia Popular Catalana el vaig acabar gràcies a l'atur, perquè és clar, no tenia altra feina, sí que tenia moltes xerrades que m'oferien, que em proposaven articles, llibres, coses, però aquest llibre de fons, doncs, que hi ha més de 1.000 entrades i que és per ordre alfabètic, ja és Joan i Joana, per exemple, que és el meu nom, però el fill de l'os, Joan de l'os, Joc, Jofre el Pelós, Jocs Florals, Jou, Judes, com surt a la Passió, com surt en altres llocs, Judici, Judici de Déu, Judici Universal, Jueu, Juliol, el Jueu Arran, etc. Juli Bertina, el nom d'un conte, Jurament, L'Habitació, L'Empègia, Litomància, etc. És un llibre, un totxo, que gràcies a l'atur el vaig poder arribar, vaig estar 3 o 4 anys treballant-hi molt a fons, i no se m'acabava mai. I al final, doncs, l'atur em va permetre acabar-lo. Hi ha alguna raó que el porta a vincular-se al món de la cultura popular i tradicional? Una raó clara? Potser... Que sigui racional. Sí, racional, no he fet moltes coses racionals. He fet una mica que el que tenia ganes, el que em sortia, i he deixat de fer-ho i dimitit quan no m'ha semblat correcte. I, però sí, raons, doncs una mica tota la meva formació familiar, dels meus pares, dels meus avis, dels meus besavis, etc. Tot és el recull d'aquesta tradició. Moltes coses no estaven escrites, o si estaven escrites, estaven en llibres doncs, que tampoc no eren massa consultables i que s'havien deixat de publicar i de, en fi, i de vendre doncs, en aquells temps. I després doncs, el treball, sobretot la necessitat doncs, el treball a l'escola, el treball a la ciutat, quan es comença la democràcia a la ciutat, etc. etc. Una altra cosa que m'he deixat aquí és tot el tema de la cançó. Ja en parlarem. En parlarem. Apuntarem, ho deixarem reservat. Bueno, seguim amb el tema de les feines, no? Sí. O sigui, deixes... Sí. Deixes de ser regidor... Deixo de ser regidor al cap de 2 anys, i aleshores em vaig a parar a l'atur, altra segona vegada, no, aquesta és la primera vegada? Sí, la primera vegada, després n'hi va haver una altra, sí. Doncs, deixo de ser regidor i després, tornant de l'atur, doncs em trobo que amb una manifestació, precisament, vaig trobar un amic i mig parent, Jaume Botey, que havia estat a Escolapi i que després ha estat treballant i lluitant molt, doncs, sobretot a l'Hospitalet, la Casa de la Reconciliació, doncs una persona molt vinculada a les esquerres i tot això, de la meva edat, potser un pèl més gran que jo. I aleshores aquest, en aquesta manifestació, diu, què fas, Joan? Diu, mira, estic a l'atur i tal. Escolta'm, doncs mira, jo sóc regidor de l'Hospitalet, regidor d'Educació, i si poguessis, doncs, ja s'ha obert una plaça, la convocatòria d'una plaça, si t'hi presentes, a lo millor pot sortir, hi ha un jurat, o sigui, no es nomenaven a dit en aquells moments aquestes coses, ni càrrecs de confiança, però hi ha un jurat amb professorat de l'Autònoma, de diferents bandes, etc etc, que garantien que fos una elecció doncs, correcta. No? I aleshores vaig treure la plaça aquesta a l'Hospitalet. A l'Hospitalet jo no hi tenia gran cosa coneguda, però ni gaires persones conegudes, però vaig estar treballant allà al Departament de Dinàmica Educativa, que venia a ser com un institut municipal d'educació. I que a Badalona jo havia creat l'Institut Municipal d'Educació quan jo estava de regidor a Badalona. Però com hi havia el de Barcelona, com hi ha el de Barcelona, que ho va crear l'Artur Martorell, pare de l'Oriol Martorell,
doncs jo a Badalona vam crear l'Institut Municipal d'Educació, vam fer escoles d'estiu, el tema de la cultura popular ja era present en tot això, i per tant, doncs, i aleshores em va dir, doncs mira, si vols venir a l'Hospitalet, a veure si treus la plaça, la vaig treure, i vaig estar 8 anys a l'Hospitalet, treballant en el Departament de Dinàmica Educativa. Donàvem suport als mestres per fer la renovació pedagògica, i tot el que era cultura, tot el que era natura, tot el que era escoles de natura, tot el que era sortir de cosa, colònies, el teatre popular, les festes tradicionals, les festes populars, totes aquestes coses, fèiem publicacions, ho presentàvem, els mestres ho explicaven, ho introduïen a les escoles, etc. I en aquest sentit vam fer una festa bastant important, una feina bastant important. Per tant, que he treballat aquest tema de la cultura popular, no només escrivint llibres, per dir-ho així, sinó sobretot doncs, des de l'Ajuntament de Badalona, des de l'Ajuntament de l'Hospitalet, des de l'escola, des de la ciutat, etc etc. Això és bàsic i fonamental, sí. Les coses de què és el que feu. O sigui, segur que tens mil històries al voltant de la sí. Feina de l'Ajuntament de Badalona. I el... Juntament amb això, per exemple, per les festes de maig, doncs vam fer... Primer vaig fer un llibre d'història de Badalona per nois i noies, que es titulava Barres Jonades, que és el nom de l'escut de Badalona. L'escut de Badalona té les 4 barres i les onades. I aleshores és un nen i una nena que viuen des de l'època prehistòrica, des de l'època de, sí, dels Ibèrica, fins a l'època actual, fins a la República, fins al final de la República. I aleshores amb aquest llibre doncs es va difondre per totes les escoles gràcies al Museu de Badalona i són novel·les que els passen a aquests nois, un nen i una nena que viuen les diferents èpoques. I per tant, hi ha amb unes notes explicatives, però és anovel·lat, diguem, és inventar unes històries que viuen aquests nens a cada una de les èpoques. I amb aquest llibre vaig treure el premi, un premi Baldiri Reixac, de pedagogia, no? O sigui que... Llavors ja em vaig començar a familiaritzar amb algun premi d'aquests, que més que res el que et dona la possibilitat és la publicació i la difusió. I això és el que és important, em sembla. Després vaig fer l'any següent aquest altre llibre que es diu Maig Major, il·lustrat per Mercè Arànega, a la qual hi ha doncs, les festes de maig, les històries de Sant Anastasi, com eren al segle XVIII, el baró de Maldà explica com es feien les festes de maig, que venia ell, tenia una finca important a Badalona, i per tant doncs, hi ha tot això. I aquest llibre doncs, vaig treure el premi Josep Ametller de la revista Recull de Blanes, l'any següent de l'altre, o sigui que en aquest tema funcionava. No, amb novel·lística i amb poesia, doncs, no, i ho he intentat, però no he tingut tanta sort com en aquest cas. En fi. Llavors, jo recordo d'aquí les escoles d'estiu, les que vam fer aquí a Badalona, les que vam fer a l'Hospitalet, però també les que jo vaig anar d'alumne, de deixeble, doncs, a Rosa Sensat, a Barcelona, les primeres escoles d'estiu, i després doncs, portant alguna sobre el tema de la interculturalitat. A mi sempre m'ha frapat i donat importància a aquest aspecte de la multiculturalitat del nostre país. O sigui, ara se'n parla més, però també hi ha qui ha dit en les campanyes electorals aquestes últimes, sense haver de citar noms, potser, però de dir netegem Badalona i que precisament anava precisament a intentar fer una ciutat pura. No ho sé si això és possible o no, però jo he viscut des de sempre doncs, aquesta pluralitat cultural, aquesta multiculturalitat, i en fi, sempre hem plantejat doncs, per la gent que ha vingut a viure aquí, o els seus pares van venir a viure aquí, doncs, que tinguessin un coneixement, que se sentissin seves les festes populars, les tradicions, etc etc, perquè normalment els mestres de les escoles, molts venien de la immigració, ells o els seus pares i tal. I per tant, doncs, aquest tema sempre ha sigut important. I donar a conèixer. Jo he estat més difusor que estudiós, que estudiador, o que especialista, o que científic en l'aspecte de la cultura popular, sinó intentar conèixer les coses, intentar explicar-les, intentar veure com es podrien aplicar, com es podrien realitzar. Aquesta ha estat una mica la meva tasca. Com ho has vist, això?
tu que estaves a primera fila. Home, jo penso que moltes d'aquestes coses han estat... Com ho fèiem? Com doncs mira, fer les festes, des de tenir un hort escolar i després menjar pa amb tomàquet amb els tomàquets que collíem, etc etc, i fer una festa doncs, de les collites, etc etc, com amb les festes populars a l'escola, com les festes populars a la ciutat, fent-les, realitzant-les. I llavors amb molta participació ciutadana, els primers anys de la democràcia municipal van ser de molta participació, i la gent responia, intentar respondre una mica el que la gent volia, sortien moltes coses, es recreava o es creava tot en una ciutat que ja no era la mateixa de la d'abans de la guerra, que era la que jo havia viscut a través de la família, sinó que ja era una ciutat nova, una ciutat amb immigració, amb 100.000, 150.000, 200.000 habitants, etc etc. I aleshores sí que sempre havíem plantejat, i ara veig que s'hi ha tornat, i cosa que em fa il·lusió, que és que... Badalona no és només el centre. Badalona és el centre i els barris. I aleshores aquests barris doncs, han d'estar amb les mateixes condicions d'habitabilitat i de coneixement i tot plegat. La meva idea era fer unes festes, les festes de maig, que fossin de tota la ciutat, amb actes descentralitzats. Aquest concert es farà al barri de la Salut, aquesta obra de teatre es farà al barri de Llefià, etc etc. No? Com també transmetre la història de Badalona, com deia abans, clar, quan jo fent xerrades a l'Associació de Veïns de Llefià, doncs els deia perquè en temps dels romans Llefià ja es deia Nymphianus, i existia en temps dels romans, i es derivava l'aigua del Besòs pels regadius dels voltants de Badalona per alimentar la gent de Badalona, doncs aquella gent doncs d'origen immigrant deien, no, sí, nosotros ya estábamos en tiempos de los romanos, ya estábamos allí trabajando, ya vivimos en Badalona, com si s'ho identificaven, s'ho sentien sello i m'ho deien així mateix, no? I per tant jo veig que hi ha una tasca pedagògica important. La cultura popular sempre ha de tenir un vessant pedagògic. A mi m'ha interessat la relació cultura, cultura-educació, cultura-educació. De tal manera que després, més endavant, devia ser els anys 90, amb el Ferran Mascarell va crear un equip de gent per fer un llibre blanc de la cultura catalana. I a mi em va dir que em cuidés de l'apartat de cultura popular. Vaig fer-lo, vaig treballar-lo, etc etc. I després vaig dir que s'havia d'incloure educació i cultura com un altre capítol, que no s'hi comptava. No s'hi compta moltes vegades entre educació i cultura, que sempre d'anar junt. No és la cultura elitista, no és la cultura d'uns quants, no és la cultura dels centres de les ciutats, sinó que és la cultura de tot un poble, una cultura que també s'enriqueix amb aspectes doncs, multiculturals, diguem-ne. No? Clar, aquí, per exemple, el Miquel Poveda és badaloní. El Miquel Poveda vam fer un llibre que es titulava Badalona, Badalones, que el dec tenir per aquí, no sé si... Sí. Sí, ja arribo ja. Aquest és un llibre que me'n vaig encarregar jo els meus últims anys abans de jubilar-me, que estava en un gabinet d'alcaldia, vaig tornar a Badalona, això no ho he explicat. Després d'estar aquests anys a l'Hospitalet treballant, doncs vaig... l'alcaldessa de Badalona, la Maite Arquer, doncs em va dir que tornés a Badalona i tot això. I els tres últims anys, o quatre, fins abans de jubilar-me, vaig estar a Badalona en un gabinet d'alcaldia. I vam fer aquest llibre per regalar i per donar a gent important que vingués, que titulat Badalona, Badalones, perquè hi ha moltes Badalones, i tota una primera part, que és la història de Badalona, que està la vaig escriure jo, i una segona part que hi ha escriptors badalonins i escriptores badalonines, Joan Argenter, Odila Carquer, Víctor Bataller, Maria Aurèlia Campmany, Jordi Font Agustí, Josep Gual Lloberes, Miguel Poveda, Pilar Rahola, Jaume Passarell, Coloma Lleal, Gerard Sala, Màrius Sampere, jo mateix, Sílvia Soler, Toni Soler, Josep Uclés, tots aquests són badalonins. Això també val la pena
que xulegem una mica de badalonins. La Maria Aurèlia Campmany és... Sí, la Maria Aurèlia Campmany li va passar una cosa. Ella havia començat a donar classes de batxillerat, però per la guerra, després de la guerra, va ser desterrada. No la van deixar treballar a Barcelona. I aleshores va ser desterrada com a professora a Badalona. I aleshores, gràcies a això, nosaltres hem tingut molts escriptors i gent important del camp de la cultura que eren deixebles de la tasca que va fer la Maria Aurèlia Campmany a Badalona. Gràcies a que l'haguessin desterrada, nosaltres ens en vam beneficiar. Desterrada a Badalona. Desterrada a Badalona, sí, a l'Institut Albéniz. Sí. I aleshores, doncs, esclar, i és curiós, perquè ara amb la nova alcaldessa, l'acte de presa de possessió com a alcaldessa, que va tenir lloc aquest dissabte passat, doncs no va voler que la gent vingués a la plaça de la Vila, a la Casa de la Vila, després de l'acte oficial de presa de possessió, sinó que després se'n va anar pels diferents barris i va fer uns actes concrets a diferents barris. El primer barri que va anar després del centre de Badalona va ser on hi ha la plaça de l'alcalde Xifré, alcalde que va ser durant la República, per Esquerra Republicana, però ell no era ni militant d'Esquerra Republicana, després es va haver d'exiliar i després li van dir que el que no havia fet res de greu dolent, doncs que podia tornar i que no li passaria res. Va tornar i el van ajusticiar. I tenim un alcalde màrtir, en aquest sentit, a la plaça de l'alcalde Xifré, que és a prop d'aquí, al costat de la plaça Pompeu Fabra, una tasca que vam fer una colla de badalonins que vam aconseguir que una nova plaça important, gran, final de, o principi de línia de metro, de la línia 2, es digui Pompeu Fabra. Doncs aquí va anar l'alcaldessa amb tota una sèrie de regidors i gent d'Òmnium Cultural i gent de l'Assemblea Nacional Catalana i van llegir un text de la Maria Aurèlia Campmany. Per la seva badalonitat. A mi em sembla interessant. On està? Només per començar. Espera, un momentet. Això és un menjar badaloní tradicional. Sí. Aquest plat es diu... Aquest pan, bacallà Grandi Coloni. Aquest no és de bacallà, no és aquest, no, però bueno. Grandi Coloni. És el nom. I la Maria de Camany no sé on és. Aquest, sí, de Betúlia. Va fer una novel·la, quan va estar la Maria de Camany aquí, que es titulava Betúlia, que era com Bètolo, com Badalona, però sense, una mica com Laura la ciutat dels Sants, que era Vic, però li deia la ciutat dels Sants, i que va ser molt criticada per la gent de Vic d'aquella època. Aquí aquesta també, la Maria Aurèlia Campmany, també va ser criticada perquè diu Betúlia no era bonica. Ho vaig anar constatant mentre intentava trobar en el seu teixit de carrers i places rostres de gent i aparadors una mica de bellesa. Seria fals dir que no vaig trobar-hi ni gens ni mica, però Betúlia és lletja. Doncs, juntament amb això, hi ha aquest de Miguel Poveda. Miguel Poveda no es dedica a escriure, com sabeu, es dedica a cantar, però també ha introduït la cançó catalana, lletres de la Maria Mercè Marçal, lletres de Verdaguer, etc, etc, doncs que amb un impacte molt especial, o sentir-lo cantar, doncs el cant dels ocells és impressionant perquè li dona un vessant molt especial, un caràcter molt propi i de molta qualitat. Doncs vaig dir a veure si podia fer un text pel llibre aquest, i que ell no escrivia, llavors jo vaig anar i ell va xerrar, jo vaig anar escrivint el que ell xerrava, després ell ho va revisar, corregir, etc, etc. I ell ens explica, ho titula així, perquè és com ell ho titula, jo baixava a peu de Bufalà al mar. Ell era de... vivia al barri de Bufalà, després al barri de Llefià, etc. I baixava al mar, baixava a la plaça de la Vila i baixava pel carrer de Mar fins a la Rambla, etc, etc. I explica una mica tota la sensació que ell tenia quan baixava a Badalona, perquè aquí la gent dels barris, quan venen al centre, diuen que baixen a Badalona. En fi, doncs una mica aquesta tasca, incloure també doncs, la immigració, les altres formes culturals que hi ha. Aquí hi ha una tertúlia flamenca, que és d'on va sortir doncs, el Miguel Poveda, i hi ha una mica
una mica de tot, és una ciutat molt plural. I l'alcaldessa, doncs, ara que va fer aquest acte a l'alcalde, a la plaça de l'alcalde Xifré, em va demanar uns textos i me'ls va demanant a mi, i aleshores el text de la plaça de l'alcalde Xifré és aquest de la Maria Aurelia de Campmany, que Betúlia no és bonica, que Betúlia és lletja, però que té una sèrie de valors. Després hi ha un altre text que és d'en Miguel Poveda, un altre que és d'en Passarell, periodista i caricaturista, i un altre que és, ja no me'n recordo quin havia, però... I a mi m'ha fet il·lusió, doncs, que en aquest primer acte oficial de l'alcaldessa, doncs, es tingui en compte això. Fem la primera pausa. Fem primera pausa. No sé si va bé. Doncs avui parlem d'això de l'arribada de la democràcia, sobretot als ajuntaments, sí. Com es trobava la cultura popular i sí. Quin canvi fa. Sí, a mi, a veure, jo el que haig de dir en aquest sentit és que això sí que passava i ha passat molt temps després. És quan vas a una escola, a un lloc, i parles de cultura popular. D'això de la cultura popular hi ha aquesta mestra que té la dèria de la cultura popular i és la que ho organitza a l'escola. I aleshores els altres doncs, hi participen més o menys, però sempre hi ha algun mestre o alguna mestra amb una dèria determinada sobre aquest tema. I aleshores quan vas a parar hi ha l'especialista, la mateixa escola o la mateixa institució o entitat ja té especialitzat qui té la dèria de la cultura popular. Per tant vol dir que tampoc està totalment integrada amb tothom. La gent hi participa, continua, però arriba un moment que es fa una mica repetitiva o rutinària. Per exemple, ara, després de la castanyada i del dia dels morts i contes sobre els morts i sobre la mort i tot això, això no es fa perquè no agrada el tema de la mort, però en canvi forma part de la cultura popular d'una manera bastant, bastant important, no? Doncs, aleshores, doncs, s'ha substituït pel Halloween i es fa el Halloween amb una banalitat que és tal com ens ha arribat d'Estats Units, quan és una tradició cèltica que havia estat aquí en el nostre país i a tota Europa doncs, des de molt més antic, fins que va anar als Estats Units i després ens ha tornat. Hi ha moltes coses d'aquestes que ens van i ens tornen. No? Antigament, per exemple, un corn, el corn d'una taula és l'angle d'una taula. Eh? I això és català. A cada corn de taula posarem un ram de flors, etc etc. I després aquest corn ha passat a ser, hem perdut com a català i diem cantonada o angle o el que sigui, i llavors ens ve d'Estats Units a través del futbol i en diuen corner. I aleshores, ah, mira, com això passa també ara amb la cultura islàmica, també passa una mica, i dius, això el ramadà que ets? I abans deia, és com ara la quaresma, però d'una altra manera, tal i qual, i ens explicava una mica. Però és que últimament ja et diuen, i això de la quaresma què és? I llavors jo dic, és com el ramadà, diuen, ah, val, ja ho entenem. O sigui, les coses han canviat. Jo he fet xerrades a Voltregà i a la Plana de Vic, a Torelló, em sembla, o a Manlleu, per allà, a Torelló i a Manlleu també. Doncs sobre el ramadà, sobre les festes del ramadà i tot això. Per als nadius, per la gent del país. Però estava tot plena d'homes i dones doncs, del nord d'Àfrica, magribins, i estaven interessadíssims. Jo explicava, citava trossos de l'Alcorà i tot això, doncs comença l'Alcorà quan es distingeix un fil blanc d'un fil negre i s'acaba el ramadà doncs, quan no es distingeix un fil blanc d'un fil negre, llavors comença la festa, comença tal. I aquestes coses jo ho explicava i ho llegia de l'Alcorà i després em va venir un grup de dones i em va dir, bueno, nosaltres, doncs, aquesta tradició per nosaltres és molt important i hem de dir, en primer lloc, doncs, de que la fem, però no sabem tampoc per què la fem. Però veig que vostè en sap molt i li demanem si ens pot venir a fer classes d'Alcorà a nosaltres. Jo a fer classes d'Alcorà amb gent musulmana, tampoc no m'hi veig en cor, eh? Però sí que he fet classes d'aquestes, o sessions o xerrades a Manlleu i diferents llocs. Fins i tot he estat un dia de pregària del ramadà, doncs em vaig demanar poder-hi assistir, i vaig poder-hi assistir, acompanyat per uns altres musulmans, i allò d'ajupir-se i posar-se drets i totes aquestes coses, diu, si ha de fer tot el que fan els altres, total, rentar-se les cames i totes aquestes coses. Tot això he intentat viure-ho i participar-ho i valorar aspectes d'aquests.
em van venir dels amazic, el que en diem berbers, demanant-me que fes una xerrada sobre l'any sant, el cap d'any amazic, que és a finals de gener, normalment. En un país que és cosa estranya, perquè això vol dir que és preislàmic, perquè l'islam és un calendari solar, ai, lunar, i com que és lunar, doncs varia cada any. Té un calendari més curt, l'any els hi dura 11 dies menys que el nostre, perquè són mesos de 28 dies lunars, i per tant queda curt en relació amb el nostre, i tot plegat. I aleshores, doncs, ara se m'ha anat al cap. Sí, els amacics des del cap. Sí, els amacics em van demanar això, i vaig pensar, com ho faré? És que nosaltres no tenim cap especialista que pugui parlar doncs, sobre l'any nou, les festes de l'any nou. I aleshores a mi se'm va acudir que el Julio Caro Baroja té un llibre sobre el cicle de l'any, té tres llibres, i aleshores que jo havia llegit precisament doncs, fer una festa amazic, una festa doncs, berber del cicle de l'any. I aleshores i el llibre, la citació estava obtinguda, les dades dels anys 30. I ho vaig basar, ho vaig explicar, vaig basar la meva conferència i em vaig adonar de que moltes coses del Vall de Gitanes són comunes amb moltes cerimònies són comunes a les de l'any nou a Masic. Vol dir que són festes mediterrànies, vol dir que la nit de Sant Joan, per exemple, és una festa nostra i en la qual celebrem el naixement del profeta Joan Baptista. Naixement és l'únic sant de tot el santoral de l'Església que se celebra el naixement, sempre se celebra la mort de tots els sants, però Sant Joan és diferent, se celebra el naixement del profeta Joan Baptista i ells celebren el naixement del profeta Mahoma. No celebra l'islam, només ho celebren els del nord d'Àfrica. Per tant, vol dir que formaven part d'una cultura mediterrània i aquesta festa es deia i es diu, s'ha perdut molt, Ansara, a la qual fan fogueres a la platja, fan passar el bestiar per sobre les fogueres, donen voltes, fan sardanes o balls rodons entorn de les fogueres, etc. La paraula bugia és una paraula àrab que vol dir llum, antorxa, precisament, i és el nom d'una ciutat d'Argèlia, no? Doncs vull dir que tenim això en comú i diem que és la festa nacional dels Països Catalans, sí, però encara és més que això. Encara és una festa nacional doncs, d'una cultura perduda sobre la qual s'ha imposat la cultura islàmica i la cultura aràbiga, quan aquests doncs, no ho eren. Aquests ho celebraven i formava part, per tant, d'un calendari solar com el nostre, tot i ells, com a islam, forma part d'un calendari lunar. No? Hi ha moltes d'aquestes coses que es poden trobar i que es poden buscar. La meva àvia Juanita, que és la folclorista, aquesta va recollir 7 rondalles del nord d'Àfrica d'un súbdit d'Orà que havia estat a Barcelona i que ella va recollir una sèrie de rondalles molt interessants, molt a la línia de les Mil i Una Nits, etc. Són aquestes rondalles que encara es canten a les places, que encara es reciten a les places, que hi ha l'ofici de rondallaires que viuen d'això i que els seus pares ja havien fet aquestes rondalles, ja les havien explicat, i els seus avis, els seus besavis i tot això. A la plaça aquesta de... no me'n recordo com se diu, aquesta de Marràqueix. Sí. Doncs, realment, aquesta tradició de les rondalles jo m'agrada molt, he insistit molt, perquè quan diem cultura popular moltes vegades volem dir festes, ens reduïm a les festes. I la cultura popular, a més de les festes, doncs hi ha tot el que són danses, hi ha tot el que són danses i balls, hi ha tot el que són llegendes, rondalles, endevinalles, refranys. Sempre pensem en les festes i no pensem en el treball tradicional, com hi ha els caps de colla dels segadors. Ara hem fet aquí un acte aquest diumenge, precisament, aquest dissabte hem fet un acte portat per l'Orfeo Badaloní, del qual estic jo a la Junta i he estat president també, doncs, explicant, doncs... Ai, què volia dir? Espera't. He fet un acte molt... Sí, però... sí. De les rondalles. Sí, sí. Cap de colla, segadors. Ah, sí, els segadors, vale, sí.
Doncs precisament doncs, els segadors, el Himne Nacional de Catalunya, abans, això ho ha treballat el Jaume Ayats, ha fet un llibre sobre això, que ja ho tenia recollit també, però bueno, ell ja ha fet el llibre i estic molt content que hagi sortit. Però doncs, diferents cors de l'Orfeo Badaloní hem cantat diferents, primer començant per un ball de, per una cançó de segadors, una cançó de tasca, Segueu arran que la palla va cara, que és l'estrola tornada, precisament, i és una cançó de tasca que sempre anava molt bé que hi hagués un cap de colla que cantés, perquè ells llavors segaven amb el mateix ritme i treballaven més. I si eren cançons de ramar, doncs el mateix, i si eren cançons de filar o de teixir, el mateix. Marcaven un ritme i es treballava més a gust, perquè es cantava, sentien cantar, i també millor, fent més productivitat, no? Doncs això, vam fer primer aquestes segadors, cançó de tasca, que passa a ser una cançó eròtica, tot al final, tota la cançó ja va orientada cap a l'erotisme, d'una noia que li agrada molt un segador d'aquests, etc., i que diu que si li vol que li plantem, que li planti el cap de civada i tot això, etc., etc. I després, doncs, que, bé, això, per tant, això és anterior al 1640, a la Guerra dels Segadors. Després ve la versió històrica, Catalunya, comtat gran, qui t'ha vist tan rica i plena ara, el rei nostre senyor, declarada ens té la guerra, que és tota una cançó que després la canta en un disc, en Subirachs, també, que és molt, molt maca. I aquesta, i després ve quan el moviment nacionalista del segle XIX, quan diem de buscar una cançó que ens serveixi per unir-nos, doncs trien els segadors, però llavors hem de fer una lletra, perquè aquesta és molt llarga, una lletra de màxim 3 estrofes, etc etc, i una tornada, i llavors ja no és Segueu arran que la valla va cara, sinó Bon cop de fals defensors de la terra, i tenim això. El cant dels ocells també vam fer una cosa semblant. El món de la cançó, el món de la lletra, el món de la música, tot és molt important, i no ens podem limitar només doncs, a les festes, no? Allà aquí som, insistim en el tema de la cançó. Tu has fet cançoners i sí. La cançó és important, sí. Les teves especialitats. Tinc un llibre, sí. Mira, aquest és de la meva àvia. Aquesta és la teva àvia? Folclorista. Paterna, eh? Sí, paterna, sí. Vam publicar Cossetània, gràcies a un ajut de la Generalitat, que ara em sembla que ja no es dona, perquè amb les crisis que hi ha, doncs, tot això ja no es veu. El que volia dir també, vaig xerrant o què? Sí, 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 jo et demanava que parléssim, sí, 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 coses de la teva activitat, sí, com a... Sí, abans d'entrar aquí... Bueno, sí, ho comento, doncs, com vulguis. Sí, que se m'anirà. Les primeres persones que jo vaig trobar sensibilitzades i que coneixien i que sabien més que jo coses doncs, de la cultura popular tradicional, perquè en aquell temps ningú sabia gran cosa i tothom anava al costumari i llavors es anava a reproduir mimèticament el costumari Amades. Sort que hem passat aquesta etapa, però en aquell temps havies d'anar a parar amb això. I era el que es trobava més a mà i que se sabia. Cada població anava al costumari i deien al meu poble que quan surti què fèiem, doncs ara ho tornarem a fer. I era molt reproductiu mirant el passat, una tradició mirant el passat, quan tradició vol dir transmissió, entregar, lliurar, tradere, del llatí tradere, que vol dir lliurar d'una generació a una altra, d'un sector a un altre sector, això és la tradició. És un acte, no és el passat, ni és el futur, sinó que és la transmissió. I per mi és important aquest tema de que són els grans els que conserven la memòria, o podem conservar la memòria, però són els joves els que han de triar què volen i què no volen. Si els joves diuen que la sardana no els diu res, per exemple, doncs ho passarà malament la sardana i s'haurà de treballar per salvar-la, per mantenir-la, etc etc. Si diuen que els agraden més els diables o que els agraden més els castellers, doncs per alguna cosa deu ser, perquè el simbolisme del poble que es que balla donant-se les mans, doncs passa a ser el força, equilibri, valor i seny dels castellers. Han canviat les èpoques i ha canviat doncs, els interessos de la gent. I, esclar, són els joves els que trien. Són els joves els que diran si allò que hem conservat i que hem transmès, això té interès o no té interès per ells. Si no té interès, passarà en un museu o passarà en una publicació del tipus que sigui,
i si té interès, doncs això anirà evolucionant, s'anirà movent, i de les festes de foc es passaran en festes d'aigua i després es passaran a altres coses, etc, etc. En aquell començament, doncs, s'anava molt en el costumari Amades, i ha fet una feina insubstituïble. Tenir l'Amades ha estat molt important. Jo d'aquella època recordo el Xavier Urriols, per exemple. Xavier Urriols? No. No, no t'aixeu. I per una banda el Bienvé Moya, per altra banda el Salvador Palomar. El Salvador Palomar ha estat una persona important per mi. El Jordi Pablo també. El Jordi Pablo va ser el primer, vaig anar a una xerrada, jo anava a totes les xerrades a aprendre coses, no només donava xerrades, sinó que al principi anava molt a aprendre. I el Jordi Pablo, doncs, va fer una xerrada sobre el calendari anual. I aquest calendari anual va ser molt important descobrir, com tenim un calendari solar, hi ha unes festes solars que són Nadal i Sant Joan, centrades en Nadal i Sant Joan, unes festes solars que també són dels equinoxis, que són el primer de maig són la Quaresma, diguem-ne, i el setembre, Sant Miquel de setembre. Però després tenim un calendari cèltic, doncs, que tenim Tots Sants i tenim la nit de Valpurgis i la nit de Halloween. I a la nostra cultura, doncs, és Tots Sants, el dia dels morts, i les festes de maig, el mes de maig també és important. I tenim i les festes, doncs, de tradició judeocristiana, que són de calendari lunisolar, que tenim, doncs, des de la Setmana Santa, tirant enrere tenim la Quaresma, i tirant enrere tenim el Carnestoltes, i tirant endavant, doncs, tenim la Pasqua Granada, tenim Corpus, tenim l'Ascensió. I tota aquesta part està governada per les festes de la tradició judeocristiana, i les altres parts estan governades per la tradició romana, solar, i les altres, doncs, per la tradició cèltica. I aquesta xerrada la tinc ben viva, i després l'he utilitzat moltes vegades, i n'hem parlat amb el Jordi Pablo, que a mi em va ser molt, molt útil, precisament. En Salvador Palomar, que tenia portant la revista Reus, la revista Carrutxa, que també va fer una gran tasca de difusió de cultura popular, i a mi em va ser molt útil. I llavors les publicacions anaven escasses, difícils. Jo tinc moltes d'aquestes revistes Carrutxa, però fotocopiades, i d'aquella manera mal fotocopiades, com es feia en aquell temps, fèiem el que podíem, i els mitjans tecnològics que hi havia, que no eren com ara i tal, no? I per tant, aquesta gent, jo penso que en el principi a mi em van pesar bastant. En Jaume Colomer havia fet un llibre sobre les festes populars a l'escola. Després va dir que aquest tema ja passava ell amb uns altres temes, i que el tema de la cultura popular el va més aviat deixar. Jo vaig dir, intentaré no deixar-lo, entrar-hi a fons, però no deixar aquest tema, perquè aquest tema ha d'evolucionar. Estem mirant el passat, estem intentant recuperar què hi havia abans del franquisme, però no podem només mirar el passat i veure i reproduir el que hi havia abans del franquisme, sinó a partir d'aquí la cosa ha de ser molt viva. I realment la cultura popular és tan viva que tu ja no pots dir avui dia a Berga o a tal lloc tal dia es fa això. Has de preguntar, encara es fa això tal dia? Sí, però s'ha traslladat a un altre dia, però es fa diferent perquè ara aquests ho fan així, ho fan així. I estan en moviment continu. Institut de Serveis de Cultura Popular, la Fundació va fer un llibre sobre les festes de maig als diferents països catalans, però ja estan mig passats aquests llibres, i són dels anys 90. Perquè evolucionen moltíssim les festes, no? I ara hi ha molts altres mitjans, i ara a través d'informàtica, doncs, t'informes absolutament de tot, i tot ho pengen allà i tu pots despenjar-ho, i per tant has d'estar al dia i has d'anar als llocs concretament per viure-les, perquè si no et quedes un teòric, al final et quedes apartat i allò que tu vas dient, allò ja no funciona, O sigui, això és així. Una altra cosa que m'havia deixat... Sí? Ho dic ara? Sí. És això del centenari Folch i Torres. Jo estava de regidor, a mi em va passar, el primer any de la democràcia jo vaig tenir 5 milions de pessetes per tot l'any de festes de maig, tenint en compte que hi ha castells de focs i tenint en compte que hi ha coses que són cares, i ja les vam reduir a un mínim i tal. Però el segon, en el pressupost franquista, doncs, només hi havia 5 milions per tot l'any i per tot tipus de festes, excepte el sou de personal.
però jo vaig pensar, embranquem-nos, tirem endavant coses, vam crear l'Escola de Natura, vam crear l'Institut Municipal d'Educació, vam transformar l'Escola de Música en Conservatori de Música de grau mitjà, en fi, vam fer tota una tasca bastant important en aquest sentit, sense molts calés. El secretari municipal a mi em deia, aquí veig un bosc d'institucions, un bosc de fundacions, un bosc de patronats. Veia que estàvem creant moltíssimes coses, hi havia una empenta popular i això ho tiràvem endavant. Però ens inventàvem festes que no costaven res pràcticament. I això també penso que s'hauria de recuperar, perquè la creativitat també funciona així. Va haver-hi el centenari Folk i Torres, això era a finals dels anys de l'any 80, em sembla recordar. Aleshores vam fer una exposició fent fotocòpies ampliades doncs, de contes de Folk i Torres, il·lustrats per en Junceda o il·lustrats per en Llaveries o el que sigui, a la plaça de la Vila, i també coses vingudes de fora, a la plaça de la Vila, on hi ha un refugi de la guerra, que ara és, en diem el refugi, i és una sala d'exposicions, que la vam restaurar en aquell temps, i aleshores es va fer aquesta exposició, però llavors vam convidar a anar a una d'aquestes masies de Pomar, del barri de Pomar, de la muntanya, d'aquí de Terme de Badalona, a sentir contes, a fer una sessió de contes, dedicada a Folk i Torres. I aleshores, doncs, se'ns va oferir, per una banda, doncs, un historiador local, en Rosàs, Josep Rosàs? Joan. En Joan, exacte, sí. En Joan Rosàs ens va fer, doncs, una explicació de rondalles i llegendes de Badalona, la Teresa Duran sobre rondalles catalanes, i després en Josep Maria Eno de la Sarte ens va demanar si ell també podia col·laborar, i va venir i ens va explicar rondalles universals de tot el món, de la Índia, de la Xina, d'Amèrica, etc, etc. Per mi, i aleshores la festa consistia en anar cadascú a la masia de Camp Miravitges, que és on hi ha l'Escola de Natura, hi ha una gran sala del segle XVIII i tot això, hi ha tres llars de foc, o escalfapanxes, que es deien també alguns d'ells, i a cada llar de foc, amb una l'Eno de la Sarte explicava rondalles universals, amb una altra la Teresa Duran i amb una altra en Joan Rosàs. I aleshores, i la gent es podia anar canviant. Quan volia canviar de rondalla, doncs s'anava a buscar l'altra i tal. I automàticament, i com que l'Ajuntament anterior no havia pagat l'electricitat, no hi havia electricitat, ens havien tancat la llum. I llavors es va fer tot amb espelmes, a més a més. Tot això era baratíssim, però que dic. El Josep Maria Eno de la Sarte va venir deixant una festa, crec que a Granollers, un dinar de Tots Sants de família o d'amics, i a tal hora els va deixar i va venir a Badalona i va venir amb 38 de febre, va complir i va explicar les seves rondalles. I ell en Badalona doncs, hi té una especial devoció i jo me l'apreciava molt i ell m'apreciava a mi també. Per cert, que ell m'ha encarregat i m'ha embolicat amb coses moltes vegades, ara ja es va morir no fa gaire, però ha fet una tasca important. Doncs es van explicar aquestes rondalles, vam sortir i vam menjar castanyes i uns porronets de vi. Ara no, això del vi pels nens ja no es pot fer, no? Però bueno, Coca-Cola i tal, o el que sigui. Però aleshores la festa va consistir en això. Jo me'n vaig anar a la platja de Montgat, que hi havia més palets de riu, de riera, d'aquests més grossos, i vaig anar a collir grups de bosses de pedretes blanques, que després a cada família que pujava a peu a Camp Miravitges, perquè no s'hi pot anar amb cotxe, perquè és un carrer, uns camins estrets, etc., els donava aquesta, una bosseta amb pedretes, i com el conte d'en Polset, doncs anaven tirant pedretes pel camí, per, com que era la nit, que es feia tot això al vespre de Tots Sants, etc. Total, que ens va costar va ser un cartell, una mica aquesta exposició, i les pedretes del camí, i les espelmes, els ciris, o les espelmes que hi havia, i tothom va venir gratuïtament. Jo penso que... I aleshores la Marta Mata, després a la revista de Rosa Sensat, va explicar un conte que deia el conte de la casa que explica contes, o la rondalla de la casa que explica rondalles, i va explicar aquest acte que es va fer. Vull dir que jo penso, moltes vegades penso que les coses es poden fer més barates si es volen fer, que no sempre és excusa de que hi ha una crisi, de que hi ha unes retallades, que evidentment que hem de demanar més per cultura el que correspon, que sempre és la que acostuma a quedar retallada al principi, però en canvi
que la creativitat és molt gran i és molt important, com el que vam fer ahir, de cantar cançons tradicionals antigues, que si els segadors, que si el cant dels ocells, la gent s'ho va passar molt bé i es poden fer molta tasca d'aquestes. I ho he fet a la pràctica, vull dir, ho he fet a la pràctica sense pressupost. Em vaig quedar molt desanimat també quan el segon any de l'Ajuntament, doncs el pressupost es va quedar reduït als 5 milions tot l'any. Jo pensava el segon any, després d'haver fet tal llançament de coses iniciades i així, escoles d'estiu, tal i qual, tot això que augmentaria una mica el pressupost, es va quedar retallat. I bé, suposo també que la cultura és de les primeres coses que s'acostuma a retallar, no? En fi, estem així. Però jo pensava que llavors, amb la il·lusió i el llançament, tot eren festes molt participatives, la gent hi col·laborava gratuïtament de tota manera. Vam fer teatres pels barris, vam fer moltíssimes coses. En fi. Sí, això era perquè estàvem parlant de, sí, de l'arribada de la democràcia als ajuntaments i, sí, l'arribada de la democràcia de la cultura popular. Sí. Podem seguir després, si volem. Jo m'agradaria que em parlessis d'uns anys enrere, abans d'això, tu ja havies treballat en temes de cançoner. Sí. És una de les teves especialitats. Sí, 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 sí. Això, explica'm. Això va començar al seminari. Exacte, això és bastants anys més abans, eh? Sí, sí, sí. Això va començar bastant al seminari. Jo estava molt en el meu curs... Hi havia en Joan Rigol, Soler, Rigol, Soler, estàvem interns allà, cadascú tenia una porta i anàvem per ordre alfabètic, o sigui, de Rigol a Soler hi havia algun altre entremig, però no gaires. El Jaume Arnella també era del meu curs. I aleshores, doncs, nosaltres érem un curs bastant especial, hi ha altres persones molt interessades i molt mogudes, i aleshores l'Àngel Fàbregas, d'Hogar del Libro, ara es diu Llar del Llibre, però en aquell temps estava al carrer Vergara, una llibreria, i van començar a fer tota la part de... després del concili, tota la part de cançó religiosa, de cançó litúrgica, que no hi ha... al treure el gregorià, que era en llatí, es va quedar sense res l'Església per cantar en les seves misses i en els seus actes importants. I aleshores el que sort que va haver-hi va ser les cançons espirituals, els espirituals negres. Això va ser important, perquè no s'havia fet de cara a l'Església, però l'Església podia utilitzar-ho directament o indirectament. I en aquest sentit jo he de reconèixer dues coses. Una, el meu coneixement de l'Artur Martorell, la meva coneixença amb l'Artur Martorell, pare de l'Oriol Martorell. Ell em va ensenyar com es feia una adaptació. Ell havia fet el No tardi ja, que ell havia fet el Vell Pelegrí, Jo vaig fer en via, Com foraster arreu del món, etc, etc. I ell em va valorar molt la capacitat que té la llengua catalana per fer adaptacions de cançons. Perquè és una llengua amb molts monosíl·labs, com l'anglès també ho és, i és una llengua, doncs, que permet molta flexibilitat a l'hora d'adaptar o traduir. Que també s'havia d'aprofitar que tenia moltes consonants acabats amb N, per exemple, dalt del tren, aquesta N que continua vibrant, no? Tots anem i dalt del tren, o aquella... Moltes d'aquestes cançons, amb N, hi ha moltes paraules que la M, la N, ajuden a allargar la nota i donen una qualitat bastant semblant a la de l'anglès. En aquest cas, pels espirituals negres era ideal, no? El francès també anava bé, perquè té moltes síl·labes, diguem-ne, amb vocals mudes, etc, etc i tal. Això per una banda. L'Artur Martorell va ser un mestre per mi. Recordo el seu despatx a casa seva amb l'Oriol Martorell. L'Oriol Martorell li interessava molt la música, la lletra no hi tenia tanta tirada en fixar-se en la lletra, mentre es pogués cantar i els accents musicals i els accents del text coincidissin, que permetessin cantar bé, n'hi havia prou, encara que la lletra fos un tòpic o que no volgués gaire. A mi la lletra havia de tenir qualitat perquè jo venia del camp de la poesia, tot i no haver tret gaires premis o gaire premi, amb això alguns sí que l'he tret, però venia al camp de la poesia i, per tant, la lletra, el contingut i l'estat, no només dit, sinó ben dit, no només explicat, sinó ben explicat, etc. Tot això tenia importància. Per tant,
El seu pare, l'Artur Martorell, amb això hi va insistir molt i té unes adaptacions molt maques, com Gronxam Estel Daurat, aquest Gronxam Estel Daurat. Una adaptació molt maca perquè és Swing Low Seat Chariot. Swing és el swing americà, és un gronxament, no? Swing Low Seat Chariot. Chariot és el carro és l'estrella polar. El carro és el carro gran i el carro petit, no? I aleshores el Estel Daurat li posa l'Oriol, l'Artur Martorell. Una adaptació excel·lent, no? I per tant a mi, a partir d'aquí vaig començar a fer alguna adaptació. Per encàrrec de l'Hogar del Libro, per encàrrec de l'Àngel Fàbregas, que es va morir molt jove, però que portava tot el llançament de la música a la litúrgia a partir del concili, però també és quan va aparèixer el grup de folk. I en el grup de folk és quan jo ja estava començant a introduir-me en el tema de l'adaptació de cançons. L'altra persona que a mi m'ha estat molt útil ha estat en Joan Argenter, poeta badaloní, Premi Carles Riba l'any 75, i que aquest em venia a dir, vam fer una obra junts, que es deia Companys de viatge de Jacques Brel, i vam fer unes adaptacions de Jacques Brel, no només al català, sinó a Catalunya. Ell deia que una adaptació ha de ser una recreació, de tal que ha d'intentar aconseguir que, així com l'autor original, cantant en el públic original, transmetia una sèrie de coses que el públic sentia i que s'enfervoria per aquestes coses, que al fer una adaptació, el nou públic de l'altra cultura o de l'altre país tingués les mateixes sensacions que el públic del lloc original i de l'autor original. Per exemple, Companys de viatges de Brel van adaptar 12 cançons de Jacques Brel al català i a Catalunya, de manera que Bruxelles, c'était tout un, o Bruxelles chante, es traduïa Badalona. Bruxelles era Badalona. Temps era temps, Badalona cantar, c'était tout un, o Bruxelles chante, etc. O, per exemple, Le Pla Pays, que és els Països Baixos, està traduït per el Clà País, no el Pla País, perquè nosaltres el nostre país no és gens pla, precisament, no? I aleshores va fer ell aquesta cançó, el Clà País, que és preciosa, no? I això estem parlant de l'any 64. Per tant, a mi el Joan Argenter em va donar aquesta idea, doncs, de fons, de que es tractava de traduir. Si hi havia un noi flamenc i una noia valona, per tant, també belga, però de llengua francesa, francòfona, doncs jo vaig fer un noi català amb una noia castellana andalusa, no? Adaptava la situació d'immigració o de bilingüisme que es podia donar en la seva societat a la nostra, no? I per tant, hi havia trossos que es cantaven en català i trossos que es cantaven en castellà, com ell tenia trossos que es cantaven en való, en francès, i trossos que es cantaven en flamenc. Per tant, això és una aportació que sempre he tingut del Joan Argenter. I l'altra, la tècnica aquesta, doncs, de l'Artur Martorell. Penso que ha estat important. I aleshores el fet de que, per una banda, músiques per a la litúrgia i espirituals negres, en vam començar a crear i fer cançoners i tot això, que tinc aquí uns cançoners, l'Uelé, un d'espirituals negres, un de folk song, que aquí és quan apareix el folk, aquest és el mateix, una primera ronda de cançons, això és el que he trobat, en vam editar bastant més, els UKD 1, UKD 2 i tot això. Però va aparèixer el folk song, va venir en Chesco Boix, d'Estats Units, que havia tingut contacte, havia recollit coses de la Joan Baez, d'en Peter Seegers, etc, etc, i venia amb un repertori nou i amb una visió nova i amb un folk song que podem traduir per cançó popular, precisament. I tornem a... I aquí hi vam posar de seguida cançons tradicionals catalanes en el folk song. Era el nostre folk song, és la nostra cançó tradicional. Per tant, estem dintre del nostre món de cultura popular. I tots aquests cantaires importants. I aleshores aquí es van haver de traduir i adaptar moltes d'aquestes lletres i no només viure de traduccions d'un altre país, sinó també doncs, de crear cançons pròpies. I aquí jo em vaig ficar bastant amb en Jaume Arnella, vam treballar junts, és ara, amics, és ara,
Recordo un home mor en mi sempre que un home mor en algun lloc del món, assassinat per l'odi. Això després va ser cantat a la Passió d'Horta, una passió moderna molt progre que es va fer a Horta i que va fer el Pep Montañés, etc, etc. I quan Jesús estava mort als braços de la Mare de Déu, doncs es cantava aquesta cançó, un home mor en mi sempre que un home mor en algun lloc del món. I aleshores, per tant, tot aquest món el teníem aquí, no? I per altra banda, altres cançons que havien adaptat d'en Jaume Arnella, una era un discurs d'en Fidel Castro, que encara aguanta, però que en aquell temps feia uns discursos amb uns discos, amb uns LPs enormes, que duraven, un discurs que duraven 4 i 5 hores. I un tros que ho escoltàvem clandestinament al seminari, me'n recordo, hòstia, el Fidel Castro diu això, i unes frases del discurs aquest, que jo les vaig agafar i em vaig fer una cançó. Ya se los ve venir por los senderos, ya se los ve venir por los caminos, son hombres de otra piel y de otra cultura, y tal y cual, y tot això, no? I aleshores dic, sé que venen pels camins i que canten primavera, etc, etc. I d'aquí va sortir aquesta cançó. Una altra sobre el món obrer i sobre coses d'aquestes. El que hi havia en aquell temps. Altres cançons de protesta, cançons de vull ser lliure, no serem moguts, algunes són fetes meves, unes altres no, etc, etc. Però això va crear, va durar molt poc temps, però aquestes cançons les va aprendre tothom. I després d'això ja no s'ha fet. Després la gent ja no ha cantat. Es feien moltes acampades, acampàvem, es feien concerts mig perseguits per la policia. Va tenir més èxit els 16 jutges que nosaltres, i nosaltres també vam durar més poc, perquè aquí hi havia gent molt diversa i es feien aquells festivals folk i aquells... I en aquí, que es diu la nova cançó, La veu d'un poble, que es va fer ara no fa gaires anys, em van demanar un article i jo el titulo en aquell temps que la gent cantava. No la gent escoltava, anava a un concert a escoltar o encenia les llumetes i tal i qual, simplement això, sinó que es cantava a vegades corrent davant la policia, el no serem moguts, vull ser lliure, totes aquestes coses, tots junts vencerem, etc, etc. Doncs, cançó de protesta era molt important i nosaltres l'havíem de crear la nostra, a més de tot. Me gusta el Parque Elysian, a mi què m'importa el Parque Elysian, si ni sé on és. Però bueno, era aquell temps un lloc allà als Estats Units que intentaven salvar terrenys que en lloc d'edificar i fessin parcs per a les criatures. Després ho hem viscut nosaltres, tot això, però tot això ja sortia en aquestes cançons. I aleshores, per tant, doncs, amb el Xesco Boix, el Joan Boix, amb els Falsterbo 3, doncs, i els hi he adaptat moltíssimes cançons també, amb BLPs i tot això. Per tant, és un món important. Fins que va arribar, això que és dels anys, no fa gaire, 2011, que vaig fer un llibre, vaig dir, això ho publicaré, 50 anys, 100 cançons. Quan jo feia 50 anys de cantar, d'adaptar o de crear cançons. I trio 100 cançons perquè en tinc 200 o gairebé 300 d'adaptades, cosa que és una bestialitat. Però les feien una mica com a xurros. Algunes dius, ostres, que això tan bo feia jo. I altres pensaves, ostres, quina desgràcia, m'agradaria retirar-la aquesta perquè no... Hi ha de tot, esclar, són unes altres èpoques. Però esclar, de La vella xiruca, que és adaptació meva, Vecchio Scarpone, Vecchio Scarpone, tanto tempo è passato, tanta illusione fai revivere tu, tante canzoni a tuo passo so cantato che non ricordo più. Després ens n'hem adonat al cap de molts anys que era una cançó feixista italiana de la joventut feixista. Ah, sí? Sí. Però ja no hem sigut a temps de... I la lletra que vam fer no era res, i aquella tampoc no ho era, però és com si fos muntanyes nevades o una cosa d'aquestes. Mar Mur, això és de l'últim que he fet, doncs, amb el Joan Serra, amb el Jordi Fàbregas, amb tota aquesta gent, doncs, des de Tradicionarios, doncs, vam fer alguns CDs, doncs, junt amb el Martinot, es diu? Sí, Maurizio. Maurizio Martinot, sí. I després el d'Urbàlia Rorana, el Toni Torregrossa i aquests, el Jaume Arnell, Jordi Fàbregas, etc. Vam fer un disc que es deia Pau i Treva,
un espectacle, es deia Pau i Treva, que era sobre la, era l'època de la guerra de l'Iraq. I vam, era sobre la pau i contra la guerra, no? I tot eren cançons creades a partir de cançons de músiques, de melodies, doncs del piemonteses, com són el Martinotti i aquestes i d'altres llocs, però amb les lletres noves o renovades o adaptades. Després vam fer una altra que es deia Marmur, que era sobre la immigració estrangera, els que el mar, en lloc de ser un lloc de comunicació entre continents o entre països, sí, era un mur que no deixava entrar perquè les pasteres doncs, s'ofegava la gent i tot això, i encara passa. I per tant tot el disc aquest, un era sobre contra la guerra i a favor de la pau i l'amor, i l'altre doncs, sobre això. I després n'havíem fet un que es deia Mascaró de proa amb en Joan Serra, que després s'havia ballat amb l'Esbart Sant Cugat, em sembla, creat la coreografia per ell i tot això, i que va ser molt bonic, que era com un viatge per tota la Mediterrània. I sortia a Istanbul, i sortia en diferents països, i anàvem explicant coses, i coses de cultura popular, de cultura mallorquina, en fi, un disc realment bonic. Després després em vaig fer un altre amb en Jaume Arnella, que li vam, el vam titular Eròtica Monàstica, que aquest títol va sortir de mi, però és unes cançons del segle XII recollides o descobertes per en Lluís Nicolau d'Olver al monestir de Ripoll, que eren cançons en llatí medieval del segle XII, a la línia poètica amatòria d'Ovidi, i que estaven en llatí per cantar, i es cantaven clandestinament i s'escrivien clandestinament. Tal com explica Lluís Nicolau d'Olver, hi havia trossos que estava rascat i reutilitzat els pergamins, i aleshores estaven posades les lletres, posades resseguint el llibre, però que, perquè el superior que passés per allà no veies que estava fent escrivint cançó eròtica, sinó en lloc de amica, sobre l'amiga, la meva amiga, doncs ho posava, el D començava, era l'última lletra, amica, etc. O sigui, capgirava perquè no es llegís fàcilment i tot això. I aquesta eròtica monàstica és uns 50 anys més antigues que el Carmina Burana, famosos pel Carl Orff i tot això. I que aquesta li va dir en Lluís Nicolau d'Olver, doncs, Carmina Ribipolència, els Carmina o poemes de Ripoll. I aleshores vam fer l'adaptació amb el Jaume Arnella, ell m'ho va passant a mi, i jo m'hi vaig posar de seguida a fer l'adaptació aquesta, i són 8 o 10 cançons, i són boniques. I després n'hi ha unes altres de l'Omar Khayyam, un poeta persa del segle XI, 10 o 11, un matemàtic i poeta persa, i que amb unes cançons amatòries d'amor i vi. El tema amor i vi és la constant. També molt, i això vam fer un CD que es deia Eròtica Monàstica, hi havia les de Ripoll i aquestes altres. I aquestes es poden cantar tant en català, la adaptació que vaig fer jo, com en llatí, perquè els accents i el número de síl·labes són els mateixos, les rimes són les mateixes, etc. Simplement vaig fer una adaptació molt fidel i a la vegada molt suggerent en l'aspecte eròtic, diguem, en aquest sentit, no? Coses disperses. Comencem pels noms? Sí, comencem pel seu nom. Hem d'explicar el diccionari. No? Sí. A veure. Clar, a veure, jo el que hauria de dir és que jo no sóc un activista, però de segona línia. En Jaume Arnella canta, i cada vegada que surt a l'escenari, que canta, surt a l'escenari i canta i toca. Jo faig la lletra una vegada, i una vegada està feta, circula i ja va sola. I la canta el Jaume Arnella, o la canta els Falsterbo, o la canta el Jordi Fàbregas, o el que sigui, o altres, no? Però jo sóc un mal pare, podria dir, com a imatge, sóc un mal pare. Doncs deixo embarassar a la persona doncs, que en aquell moment doncs, m'estimava, i després ja passo i me'n vaig per una altra.
Els meus temes s'acaben de seguida. Amb el Jaume Arnell, els cantants i així, doncs van fent la seva feina i continuen cantant, i a cada concert doncs introdueixen o repeteixen unes cançons. I jo no. Una vegada està escrit, ja me'n desentenc, com una novel·la o com un qualsevol altre llibre. Una vegada està escrit, me'n desentenc. Aleshores resulta que, esclar, per mi va tenir importància doncs, la introducció a l'ordinador, quan em van encarregar aquest llibre de la fantasia popular catalana. Vaig començar a fer-ho amb fitxes i em va dir, no, ara ha sortit una cosa que en diuen ordinadors, hi ha un programa que es diu Framework 3 i encara no existia el ratolí, i aleshores amb això anirà molt més de pressa, i això em va facilitar moltíssim la feina que va representar això. Si no, hauria trigat 10 anys, i això en 3 anys doncs, vaig poder-ho fer. També d'aquest llibre cal dir que la meva mare estava viva, era viva encara, i a vegades hi havia coses que recordava que ella havia dit, o una cançó que ella cantava, o que cantava el seu avi, etc etc. Jo la telefonava i deia, escolta, aquella cançó com era? I llavors ella m'ho deia. A partir que ella es va morir, vaig perdre una font d'informació molt, molt important. La meva àvia folclorista doncs, ja s'havia mort també abans, i era una altra cosa. La meva mare a casa doncs, era unes vivències determinades. La meva àvia folclorista no vivia a casa meva, en canvi jo vivia amb els pares de la meva mare, i aquesta era la mare del meu pare, no? I per tant sabia coses i la veia, etc etc. Però, i sabia moltes coses, però era una època en què les dones, quan es casaven, deixaven de fer coses. Llevat de la... Això, sí, llevat de la... On t'ho he deixat? Aquí, de la Sara Llorenç, no? Que és el cançoner de Pineda, que la feina li va fer la Josefina Roma, per això. El recull i l'ordenació de tot això li va fer la Josefina Roma, que és una antropòloga molt important del nostre país. Ha sortit gent molt important. Doncs la Sara Llorenç era de la colla de la meva àvia, també, que aquí aquesta colla li van fer alguns escrits del professor Rossend Serra i Pagès, col·leccionats i publicats a honor del mestre per les seves deixebles en ocasió del cinquantenari del seu professorat 1875-1925. I aleshores aquí, que posa totes les noies, aprofitava noies jovenetes, solteres i així, doncs, que es poguessin moure i que li anaven a fer treball de camp i a recollir-li coses. També és interessant el que jo he vist al fer aquest llibre, de l'àvia folclorista. També és important de veure que jo tinc àlbums originals, sí. Això és d'un camafeu, això és una ampliació, això és d'un camafeu d'aquests penjolls petits que posava a la seva cara. Està molt ampliat, però està molt, molt ben ampliada aquesta fotografia. Doncs aquí surt l'ofrena que li fan les seves deixebles, i de les que s'hi va, i aquí surt la Joana Vidal amb tota la llista de deixebles que tenia. Ell es dedicava a això, agafava noies, feia cursos al Centre Excursionista de Catalunya i de les seves deixebles les enviava pel món, com les enviava a predicar l'Evangeli, doncs aquí les enviava doncs, a recollir coses. Però així que aquestes noies es casaven, normalment s'acabava la feina, perquè ja tenien criatures de seguida i ja no tenien la mobilitat que tenien abans, etc etc. I van informant. Jo tinc una correspondència de la meva avi, el Rossend Serra i Pagès, que diu, és que no he pogut anar perquè ara la criatura, el meu pare, s'està fent vell i no he pogut sortir, i no m'he pogut cuidar, etc etc. I llavors de mica en mica anava desapareixent la seva col·laboració. Això passava bastant a les dones. Per tant, eren noies solteres les que acostumaven a fer aquesta tasca, i el Serra Pagès ho aprofitava molt bé i les deixava molt bé, i realment li feien moltíssima feina, no? El tema és interessant que jo tinc alguns petits blocs d'aquests d'espiral, que uns són amb llapis i els altres són amb tinta. Els que són amb tinta ja són amb paper més gran. Els amb llapis, i aleshores vaig pensar, com que no hi havia casets ni hi havia res en aquell temps doncs per poder reproduir o guardar informacions que rebien, doncs havien d'anar amb àlbums petits que els caiguessin dintre la butxaca i amb llapis. Perquè si no era llapis, el bolígraf tampoc no existia, per tant havia de ser un tinter
i havia de ser una ploma amb un trem i tot això. I per tant, quan eren amb tinta, ja era fet a casa seva i fet en net, que dèiem abans, no? I en canvi, doncs, anant pel món, doncs, anaven amb aquesta, petit bloc i escrit en llapis, perquè amb llapis no necessitava tinter ni era amoïnós ni empipador, era el que substituiria el bolígraf nostre ara, diguem-ne. Per tant, feien aquesta tasca d'aquesta manera i aleshores recollien coses d'un parent que tenia, doncs, a Dues Aigües, a la banda del Camp de Tarragona, un altre que era de Ripollet, la banda del seu sogre eren de Ripollet i parla del Vall de Gitanes, com parla del Vall de la processó del Dijous Sant, del processó del Silenci aquí a Badalona, perquè el seu marit era de Badalona i ella era de Barcelona, provinent, doncs, de Ripollet, no? En fi, em trobo ara, per exemple, aquesta setmana que veig anar a fer una xerrada a Ripollet, per exemple, i reconec noms concrets i saben que vindré alguns d'aquests parents llunyans. O sigui, hi ha tota una mena de teixits que et vas trobant amb tota una sèrie de gent, és interessant. Això de la Sant Llorenç és a càrrec, a cura de Josefina Roma, que és una tasca important. Per tant, aquesta persona a mi m'ha influït indirectament a través de la meva àvia. I també la Josefina Roma, junt amb moltes altres persones, m'han ajudat a la publicació d'aquest La cultura popular a l'inici del segle XXI, Enciclopèdia de la cultura popular de Catalunya, li vam titular Tradicionari. Enciclopèdia Catalana em va encarregar la direcció, són 10 volums, aquest és l'últim, els tinc aquí, i que en total jo he treballat amb uns 150 col·laboradors, 10 volums, posa-li doncs 10, 15, 20 per volum que hi han treballat una part o una altra. Jo no sóc cap gran personalitat en aquest cas, sóc un generalista, podríem dir, no sóc un especialista, sóc un generalista. Hi ha gent que és especialista en tot, però quan un és especialista en tot és que no s'acaba de ser especialista, tampoc no és tan, no pot ser tan veritat. Jo sóc més aviat generalista. Generalista vol dir, com un director d'una orquestra, que el pianista sap més piano que el director, que el violinista sap més violí que el director, però que és el director el que diu això ho vull així o això ho vull aixà, o ara entres tu, ara això tal. I ha d'entendre i a poder exigir a persones que en saben més que ells. I en aquest cas jo em sento una mica generalista, per una banda. Per tant, no he fet antropologia. No he estudiat antropologia perquè quan vaig sortir del seminari em vaig casar immediatament, gairebé, i aleshores vaig anar a treballar a l'Escola Tau. I llavors de nit estudiava pedagogia, perquè era una carrera que es podia estudiar de nits. Si jo hagués volgut tornar a continuar arquitectura, com ho havia deixat 8 anys abans doncs per entrar al seminari, arquitectura no s'havia de fer el dematí. Aparellador o arquitecte tècnic no m'interessava tant, perquè jo era més actiu, més creatiu, més artista, almenys amb intenció, amb una mentalitat més d'aquest tipus. I per tant el tema de la pedagogia em va interessar també i m'hi vaig posar en aquest cas, doncs. Però esclar, aleshores jo tot ho havia de... Ah, no me'n recordo que anava ara. No sé què volia dir. Això em passa a vegades, eh? Parlàvem del tradicionari. Sí, aleshores, per tant, jo... Sí, aleshores va arribar un moment, sí, va arribar un moment que en Jesús Contreras, que portava la càtedra d'Antropologia Cultural a la Central, em sembla, em va dir, home, tu que tens la llicenciatura en pedagogia, tens una llicenciatura que només en mig any pots arribar al doctorat. I si vols, jo et dirigiré als estudis de doctorat. I en mig any et treus el doctorat. Però jo he anat sempre enfeinat i atabalat amb coses concretes. Haig de fer això, tinc aquesta reunió, porto aquest curset i tot l'altre. I no m'ha vingut mai bé, doncs, de dedicar-me a estudiar i tot això. Per tant, jo he anat aprenent les coses d'ací d'allà. No sóc un especialista, no sóc un antropòleg. Quan un no té el títol d'una cosa, en aquest cas d'antropologia, resulta que saps coses, potser saps moltes coses, però et fallen coses a vegades importants, essencials, de base, que com que no les has estudiat metòdicament, que és el que et dona la universitat o el que et dona l'escola,
doncs tinc buits en aquest sentit. M'ho reconec i aleshores jo intento escoltar molt els que en tenen o llegir molts llibres o estar al dia de les coses que passen i tal, però jo sóc més, no sóc un antropòleg, per tant, no he fet antropologia, no tinc el títol d'antropologia, per tant, no sóc un antropòleg. Sóc més aviat un folclorista. És una paraula que ha quedat mal vista, folclorista. Això és folclore, això és pur folclore. I sempre s'ha carregat. En canvi, la Maria Aurèlia Capmany, en aquell llibre escrit pel seu pare, Aureli Capmany, fa una defensa del seu pare i del folclore enfront dels precisament dels especialistes i antropòlegs culturals que són més seriosos. Aquí en el pròleg, a la introducció que el fa la seva filla, la Maria Aurèlia Capmany, diu que... A veure si ho trobo aquí. El més greu de la qüestió és que els nous doctes que es revestien amb la toga de l'etnologia sentien respecte als folcloristes un amable menyspreu. L'etnòleg, doncs, fa ciència, busca constants, descobreix lleis, gradua les etapes, procura que no quedi ni un espai buit en el panorama de la seva classificació, avui dia desbancada per l'antropologia. L'etnòleg savi retreia el folclorista ingenu que era incapaç de generalitzar, de treure conclusions, d'explicar en quina fase determinada d'evolució es trobava el document descobert. El més trist de tota aquesta qüestió és que ningú no va continuar la feina dels vells folcloristes. En fi, es miraven de reull aquella feina de boletaires que seguien fent la raça dels folcloristes que s'extingia. En fi... Jo em sento una mica menys científic, més vivencial, més de crear i recrear i anem mirant endavant, tenim tot un patrimoni, una riquesa important, però el que hem de fer és viure-la, no només tenir-la en els llibres escrites, sinó viure-la. I ha estat una mica la meva tasca. Per tant, no sóc un antropòleg i no sóc un especialista. No sóc especialista en res, sóc generalista. El que es tracta dels generalistes és saber anar a consultar qui toca i qui en sap realment, no? I per això jo hi he anat i he estat dirigint aquest llibre del tradicionari sabent-ne més i tenint menys estudis universitaris que molts dels que han escrit aquí. I a mi em sembla que és això. I aquí també m'agradaria destacar de l'índex que tenim, el pla de l'obra. El primer volum és la vida de la gent. Ho dic per allò de que no és només la festa popular. El segon, el món del treball. El tercer, els jocs i els esports tradicionals. El quart, la festa. El cinquè, el calendari festiu. El sisè, música, dansa i teatre popular. El setè, narrativa popular. El vuitè, l'univers màgic, mites i creences. El novè, les ciències i les tècniques populars. I el desè, la cultura popular i el patrimoni etnològic. O sigui que agafa tot un ventall molt més ampli. Les festes són importants, perquè a més són importants no perquè sigui festa, sinó perquè a les festes doncs, hi poden haver rondalles, hi poden haver ballades, hi poden haver coses del volum 3, coses del volum 5, coses del volum 4, i tot es troba a la festa, és el lloc comú de trobar-te, de trobar-se moltes coses. Però, esclar, també el món del treball és important, no només quan es fa festa. Això que he dit abans dels segadors, doncs, és una cançó de tasca, és una cançó de treball. O la vida de la gent, la cultura de l'aigua, la consciència del temps, la forma de les ciutats, la indumentària tradicional, les migracions, les formes de vida dels gitanos. Clar, hi ha moltíssimes coses. I per això una sola persona no ho pot fer. Però ha de ser, en tot cas, una persona que sigui generalista, que pugui parlar amb gent que en saben molt més de cada cosa que no pas ell. Però dir, escolta, a mi aquí hi vull això, aquí m'hi falta això, aquí això està una mica fluix, aquí potser t'has estès massa amb això altre i no has dit això altre. I això jo més o menys ho puc dir o podia dir-ho. I els que en saben, llavors són els que saben fer-ho, però jo podia dir-ho sense saber fer-ho. Però saber que allò m'hi faltava, que això seria interessant fer-ho d'una altra manera, etc. Per tant, ha estat una mica aquest paper. I ha estat una mica no solitari, perquè he tingut contacte amb tota aquesta gent, vull dir que és molta gent, però a vegades m'he hagut de potser insistir en una cosa o en una altra, però sabent que són ells els que realment en saben, no?
És un paper no fàcil. Bé, seguim. Del, com que parlàvem del tradicionari, que és una obra sí. generalista, sí. Que tot, el primer congrés de sí. cultura popular, tu ja estaves ficat. Jo estava i tinc una ponència, no una ponència, una comunicació. Com el vas viure i com creus que va generar moltes expectatives aquell congrés? Sí. Com ho veus? El que ha passat després. Jo de congressos d'aquests he estat en una sèrie. Bueno, el de cultura popular, de cultura... el de congrés d'Ateneus, que és un altre tema, però que d'alguna manera també... els congressos de ciutats educadores, el congrés d'un grup d'etnopoètica, el congrés de del moviment coral català, tots aquests he estat i normalment hi ha fet... si s'han fet un manifest o s'ha fet un document final, normalment l'he redactat jo. Tenen una certa facilitat en redactar i hi ha gent que li costa i aleshores recollir-les i ordenar-ho i endreçar-ho i després es presenta en públic en la sala magna al final del congrés i allò es vota i s'aprova, etc, etc. Per tant, hi he estat molt ficat en aquest sentit. Per tant, vivint, com que he hagut de redactar molts d'aquests documents, doncs, d'aquests manifestos així, doncs, he hagut d'estar a atendre-ho i redactar-ho. A mi també m'ha interessat redactar-ho perquè almenys segur que a mi m'agradarà, diguem. Que no poder dir que no estic d'acord amb això o altre, perquè si no ja no ho escriuria, o busco la manera en què pugui agradar a tothom o al màxim, pugui interessar al màxim nombre de gent. I aquest de Congrés de Cultura Popular i Tradicional va ser molt important. Va ser molt important i perquè va aparèixer en un moment molt important, que es recreaven, que es reconstruïen, que es tornava... a coses que s'havien perdut o que es deia cap on havia d'avançar aquesta cosa o aquesta altra. Això era molt important, perquè a més jo sóc d'una generació, sóc de la generació dels Beatles, per dir-ho d'alguna manera, i els Rolling Stones. I això, nosaltres, la nostra generació, que són els immediats de després de la guerra, nascuts l'any 41, quan ens venien els d'abans de la guerra, i ens deien, perquè nosaltres això ho fèiem així, i escolta, tu sempre esteu parlant del passat, nosaltres allò ens teníem 16 anys, 17 anys, 18 anys, i ens carregàvem aquests que mantenien la tradició, sempre esteu parlant del passat, i sempre esteu parlant de ser en Clavé, que si en Millet, que si això, que si l'altre, i nosaltres hem de fer coses noves, coses diferents, i tal, dèiem nosaltres, no? I ens carregàvem, ens feien pesats, aquesta gent, d'abans de la guerra, una mica. Però després, quan va arribar la democràcia, llavors els vam haver d'anar a buscar. Els vam dir, això com ho fèieu abans? Això que ens havíeu explicat fa 15 anys o fa 10 anys, torna-m'ho a explicar, perquè ara nosaltres ho hem d'aplicar i no tenim res. No tenim res, hem de tornar-ho a inventar, hem de tornar-ho a recrear, hem de tornar a recuperar coses que s'havien perdut. Jo aquesta sensació l'he tinguda. La primera sensació de rebuig, nosaltres som de Beatles, no som tant de A la vora de la mar hi ha una donzella i tot això, som d'un altre tipus de cançons i això és el que es porta i nosaltres som progressistes i nosaltres mirem el futur i no mirem tant el passat i tot això, el passat ja ha passat. I després, clar, vam haver de fer el pas de recuperar passat per passar-ho al futur. I aquesta ha sigut la nostra tasca, potser, jo penso que és de la més important. Ara és una altra generació, a mi ja no em toca. A mi em toca, quan em demanen, doncs col·laborar amb tot el que sigui possible, però col·laborar-hi, però m'ho han de demanar els altres perquè són els que ho estan portant, diguem-ne. En canvi, jo tinc un paper secundari en aquest moment i cada vegada penso que el tindré més. Jo no seré regidor de Cultura de Badalona, ni seré això, ni seré allò altre, etc, etc. De les obres que jo escric, doncs ara una última que he escrit, que encara està... mig acabant-se de... és la cultura del carrer a la Badalona de fa 100 anys. La cultura del carrer, què vol dir? Els jocs de nens i els jocs de nenes, els malnoms, els baladrers i els cantaires de romansos, totes aquestes coses. Amb un llibre a la Badalona de fa 100 anys. Jo, a principis dels anys 80, havia recollit amb gent gran a què jugaven quan eren petits. Ara hi ha una estació, venint amb el metro, Pompeu Fabra, que es diu Gorg, és un barri. Llavors era un Gorg, que era la desembocadora del Besòs, i allà hi havia sargantanes, i allà hi havia joncs, i allà hi havia tota una sèrie d'animals i animalons doncs, que s'anava allà,
i quan era el temps m'explicava aquests jugaven en aquell temps, quan era el temps que ponien els ous les sargantanes, doncs anàvem als cauets on tenien els ous, els agafàvem i eren com de plàstic i els feien botar i el que arribava feia més vots, arribava més lluny, guanyava. O sigui, els jocs que podien fer aquells nens i aquelles nenes en aquella època. I això jo ho vaig recollir, tant de jocs de nens com de jocs de nenes, com de tradicions d'aquests. Jo tinc uns 400 malnoms o motius de gent de Badalona, recollits per mi i per altres persones que després m'ho han passat. Que a més, si eren pescadors, em deia la barca del Quiloba anava la primera, l'altra... La del Colom d'Andorra anava a la segona, etc, etc, i posades per ordre i així arribaven a fer doncs 20 barques. Ara ja no n'hi ha de barques que surtin a pescar pràcticament, no? Però vull dir, són coses que jo em dedico, la meva vida doncs es va acabant, ho dic amb tota tranquil·litat, però haig d'anar escrivint o que es publiquin coses que si no es perdran, i en aquest cas em dedico més a fer novel·la històrica, a fer coses del passat, novel·la de coses que m'explicava el meu pare, que si els solers veníem del Rosselló, cosa que no era veritat, però llavors a partir d'aquí sortia tota una mena de novel·la i tal i qual, i llavors he fet aquesta novel·la, vaig treure el Premi Ciutat de Badalona, aquesta novel·la que es deia La muntanya de les relíquies, no, es deia Rebels de Tramuntana, i vaig treure el Premi Leandre Colomer, que aquell any es va donar la nit de Santa Llúcia, o sigui que era realment important per mi, diguem-ne, la novel·la potser no tant, però no. I després aquesta altra de La muntanya de les relíquies, que vaig treure el Premi Ciutat de Badalona i tal i qual. I llavors vaig fent coses que recordo o que tinc memòria en el passat que l'haig de transmetre, i una vegada l'he transmès, doncs ja quedo descansat d'aquell tema. I se m'acaben els temes del passat, saps? I temes del futur, no ho sé, tampoc no m'acaben de sortir. Ja em sortiran coses concretes. Bé, de totes maneres encara queden coses, encara queden coses per parlar. La cultura popular a l'administració, tu l'has patit des de fora i des de dintre. Com has viscut aquesta relació, o sigui, les entitats? Sí. O sigui, ajuda a l'administració, sí. L'altra banca, o què hauria de fer, o què no fa, o què feia al principi? Sí, l'administració, a la cultura popular li va anar molt bé la primera crisi dels anys 80. Li va anar molt bé, perquè els principis, els 79, primers ajuntaments democràtics, 80, 81, doncs intentàvem recuperar coses, actualitzar-les, etc, etc. Però hi havia unes grans possibilitats, tothom tenia idees, tothom estava molt llançat, era molt positiu. Però va arribar la crisi i els pressupostos de cultura es van rebaixar. I aleshores ens vam trobar amb que una de les coses més barates era el bestiari i els gegants. Però una vegada estan fets, serveixen per tots els anys. Cada any no has de fer organitzar, cada any has de fer un castell de focs o cada any has de fer uns balls d'embalat o el que sigui. Però tot el bestiari i els gegants i els capgrossos i l'àliga i els dracs i els dragolins i totes aquestes coses, això una vegada estan fets ja et serveixen de sempre. Cal una colla que els porti, que els faci ballar i tal, però poca cosa més. Per tant, llavors l'Ajuntament va descobrir que tenir tots aquests bestiaris era molt important, perquè costava uns diners doncs, de fer-los, però després ja et servien per cada any i no costaven gaire escalers fer-los sortir a ballar. I els diables, i els castellers, i totes aquestes coses. I llavors això s'ha valorat, jo penso que s'ha introduït perquè en els anys de crisi, si no, ens hauríem quedat sense festes gairebé, si no arriba a ser per això. I ara s'ha estudiat més, llavors s'anava a la mà, i el que deia la mà era paraula de Déu gairebé, i ara doncs han sortit altres coses, però ara també passa que tothom hi entén, i que en un lloc ho fan d'una manera i en un lloc ho fan d'una altra, i tot... i cadascú s'ho vol portar a la seva manera, i aleshores no saps ben bé doncs, si els gegants són i el bestiari és el bestiari del comú, i ara que surt aquesta paraula en comú, Barcelona en comú, o Badalona en comú, o tot això, aquesta paraula comú, que és una paraula molt maca, perquè és el comú, és el que és de tots. La paraula generalitat és un impost, anava a la generalitat de tothom, dels ciutadans, i d'aquí ve... Anava a la Generalitat, anava a tothom.
I aleshores, doncs, per tant, aquestes coses són importants. I després hem passat, sí, ara veus, ara això que em preguntaves abans, em sembla que estaria bé de parlar-ne. Jo no vull ser excessivament crític, però hi ha més gestors culturals que persones que fan cultura o que es fiquen a la cultura. I llavors és evident que tot ha de tenir qui ho gestioni, però si no hi ha cultura, què gestionaran els gestors culturals? Algú l'ha de fer, aquesta cultura, no? Algú l'ha de fer, algú l'ha de crear, algú se l'ha d'inventar, algú l'ha de recollir d'un lloc, passar-lo a un altre, modificar-la. Perquè els gestors és fer una gestió. Això és important perquè és la tasca dels funcionaris, fer gestió. I és una tasca necessària. Però hi han d'haver creadors. Aleshores, impulsar els creadors, que potser no seran mai gestors, que potser seran uns eixelebrats o tindran unes grans idees fantàstiques però inaplicables, entre els gestors, els receptors, que és el poble, i els creadors, s'ha de saber trobar cadascú el seu lloc. I hem passat uns anys de molta gestió cultural, de menys cultura que gestió cultural, al meu entendre, eh? I no em carrego els gestors culturals, sinó la necessitat de fer més cultura, que els gestors també impulsin que es faci cultura, que hi hagi escultura als carrers, Jo quan veig tantes pintades als carrers, a les parets, penso que podien ser molt més treballades i molt més, se li podia donar molt més suport que no pas el que se li dona, que van quedar amb ells i tot això. S'haurien de donar suport en aquest estat. Són formes d'art, són formes d'expressió artística, creativa, i per tant hi ha molta cosa que es podria fer, i tampoc no costaria molts calés, diguem, no ho dic pels calés, si en costa molts o pocs, però jo penso que tot aquest camp és important. I aleshores, quan hi ha el pes tan fort dels gestors culturals, són els que manen i decideixen, i com que a més tenen els pressupostos, com que a més treballen a l'administració i saben què s'ha de fer i què no s'ha de fer, i els polítics, que no en tenen molta idea, pregunten als tècnics, els tècnics diuen, etc. Que és complicat. Però els gestors culturals tenen una tasca molt important a fer, però que després aquesta tasca ha de donar importància als creadors. Per exemple, el tema dels col·lectius. Hi ha, doncs, la colla de sardanistes, hi ha la colla de castellers, hi ha la colla dels diables, hi ha tota una sèrie de colles i grups i dels bastoners, etc, etc. Però els artistes individuals, que no són cap societat, que no creen, no són cap associació, sinó que els pintors, els poetes, són gent que a casa seva treballen i tot això, no? Els escultors, tot això. Tota aquesta gent, l'administració també els ha de tenir en compte, i acaba només tenint en compte les associacions culturals. L'Orfeó, la Coral tal, el grup de teatre tal, sempre són col·lectius, però molts d'aquests creadors no són col·lectius, són individus. Que això ho fan pel seu compte, i ho fan a casa seva, ho fan perquè són creatius, ho fan perquè necessiten fer-ho, tenen ganes de fer-ho, etc, etc. I aleshores aquests, mai ningú es reuneix, l'administració mai no se'ls reuneix a tots. Què diré, un dia a l'any convidar-los a un soparet senzill en què es puguin parlar i que puguin explicar les seves coses i que se'ls impliqui en les tasques culturals que fan a la ciutat. Queden molt abandonats i pensen que ells hi entenen, però llavors també a vegades, doncs, no tenen prou en compte els gestors culturals o no tenen prou en compte la gent. La gent, si no ho entén, no. La gent, aquest quadre, si no s'entén, ha d'entendre de què va i ha d'entendre per què s'ha fet així. No s'ha d'explicar, això és abstracte, però vol dir tal cosa o tal altra. Però sí que hi ha d'haver tota la part pedagògica i la part educativa que ha de fer que la gent s'hi acosti en aquestes obres d'art i tot això. Per tant, hi ha un paper pels gestors culturals important, un paper dels creadors i un paper dels receptors, diguem-ne, del públic al qual arriba i tot això, i d'implicar tot això. Això és important, em sembla. Hi ha molta feina a fer, em sembla. Jo tampoc la sabria fer, perquè no és fàcil, eh? Però, sí. El Draghi? Sí, el Draghi, clar. Sí, sí. A veure, dos llibres que m'han interessat
De les rondalles, una de les que m'agrada més és el Joan de l'Os. I sempre la trec per una banda o altra quan es tracta d'explicar una rondalla, perquè me la sé molt bé i perquè a la meva àvia és un d'aquells llibres antics que la meva àvia doncs, tenia, El fill de l'os, es titulen aquí, i són llibres que estan vells. Aquests llibres me'ls treien a casa, els treien a casa quan nosaltres, els fills, doncs estàvem malalts. Estàvem al llit i estàvem petxutxos i tot això. Llavors, aquest llibre sortia aquests dies, però si no estaven desats i guardats. I aquests dies sortia un plat de sopes amb uns dibuixos que ens agradaven molt i que només sortien aquests dies, i aquests llibres de contes i algunes coses que sortien aquests dies. El Mirallet de la Serp, per exemple. I són il·lustrats per en Joan d'Ivori, el pare d'en Cesc. I en fi, doncs, un d'aquests contes era en Joan de l'Os. I aleshores, una vegada, on està aquest llibre? A veure si el trobem. Un de grosset. Aquest. Editorial Barcanova em va encarregar aquest llibre que es diu Mitologia Catalana. I vaig pensar, hem de veure què vol dir això de mitologia catalana, perquè era una col·lecció de mitologies de totes les cultures del món, amb il·lustracions més o menys maques i impressionants, no? I textos i tot això. I aleshores vaig dir que sí, que... perquè he fet molts llibres, la majoria els he fet d'encàrrec, o d'encàrrec o que ho he guanyat algun premi. Llibres a càrrec meu, per idea meva, doncs molt pocs. O sigui, en aquest sentit he tingut èxit perquè ja estava encarregat i venut doncs, abans de fer-lo gairebé, no? I aquest de Mitologia Catalana de Barcanova, poc temps de sortir l'editorial, de néixer l'editorial, doncs em va interessar. I poso també en Joan de l'Os i tot això. I llavors va arribar a un poble que es diu, a la vora Perpinyà, que es diu El Soler, que la nit de Tots Sants feien una nit de bruixes i llavors em van demanar d'anar-hi per presentar aquest llibre perquè hi havia un autor de Tolosa, de Llenguadoc, que tenia un llibre que es deia aquest es diu Les Chants de Pirene, que són amb il·lustracions de còmics molt maques, que són contes i rondalles del Pirineu, de les dues bandes del Pirineu. I un altre doncs, que era doncs, sobre la cultura Panteón Pirineu, el Panteó dels Pirineus, i sortia tant la part catalana com la part de basca, com la part aragonesa, com la part de l'altra banda, diguem-ne, no? I aleshores, aquí, i després em va regalar aquest llibre, el Pertuiser, que era l'il·lustrador, Le Conte de Jean de Lure. No sé per què ha sortit aquest llibre. Mira quina dedicatòria feia, això ho va fer a mà allà mateix, no? Aquest tio il·lustrava, era impressionant. Festa de les Bruixes de Tres Serra. Per Elisabet, Laia, Andreu, que eren els meus fills. O sigui que... Doncs, aquest món de la mitologia catalana jo el considero interessant, per mi és un llibre de divulgació, però per mi va ser interessant perquè no es pot dir exactament que hi hagi una mitologia de cada poble, cada país exactament, però sí que hi ha uns elements que són propis, que és com una arqueologia que s'ha de fer. Aquesta mitologia catalana es troba en contes, en llegendes, en cançons, en tot això, i es tracta de trobar aquestes petites peces trencades arqueològiques, reconstruir-les i fer-ne una mitologia, però a partir de peces ja rebudes, recollides, com si fessis arqueologia. I per tant aquí es titula una aventura de rescat, que és això, rescatar de la memòria. El Pirineu era una pira encesa, el mite de Pirene, Caringó, Olim de les Fades, es basa en el tema del Canigó de Verdaguer, Montserrat, muntanya còsmica, l'estratègia del diable, en aquell temps que els ocells tenien dents, era el bestiari, i després acaba amb el país diràs i no en tornaràs, el comte Arnau, el drac,
l'heroi i la donzella, l'aurora de la història, els mites i llegendes catalans, etc, etc. Per tant, és tot un món que també l'he treballat i em sembla que també és interessant. I estaria bé en aquest... Gairebé tothom els hauria de conèixer una mica, aquests mites bàsics. Alguns s'han conegut, com el Comte Arnau, com alguns d'altres, però s'ha de fer una tasca tant a l'escola com als mitjans de comunicació, em sembla. Tenir una... les quatre barres, tothom ha de saber d'on ve la llegenda de les quatre barres, encara que se sàpiga que no va ser veritat, sinó que és una llegenda, no? Totes aquestes coses. En fi, per tant, és un univers important. L'altre, que també anava per aquí una mica, és el Draghi. A TV3 va fer una sèrie d'història de Catalunya on el personatge era un petit drac que li vam posar Draghi. A mi i a la Roser Duran, germana de la Teresa Duran, ens van encarregar la documentació d'aquests, em sembla que eren 13 episodis, sempre és el número 13 en televisió, no sé per què, oi? Una temporada curta, són 12-13. Ah, veus? Sí. Jo no sabia per què, però sempre que m'he trobat en televisió, sempre m'he trobat que són 12-13, sí, sí. Doncs bé, vam fer aquest del Draghi, vam posar-li Draghi perquè era el temps dels Jocs Olímpics, que hi havia el, com es deia? El Kobe, i llavors era aquesta moda. I el drac ha estat per nosaltres un personatge que molt entranyable, no només un personatge dolent, amb el drac, l'heroi, la donzella de Sant Jordi, sí que és el dolent, el drac, però bàsicament tenim un cert carinyo amb el drac, no? I aleshores són 6 o 7 volums, i l'últim volum ja no és de vinyetes d'aquestes que passen coses, sinó que l'últim volum és un resum d'Història de Catalunya, que el vam fer amb molt de gust i estava molt resumidet i em sembla que estava bé. Aquesta sèrie, la il·lustració no és que sigui especialment interessant, estava feta a la Xina nacionalista en aquell temps d'en Chiang Kai-shek i no sé qui hi havia. Però llavors la dèria o l'ideal o la il·lusió de tots els xinets que hi havia per allà, pel que jo sé, és que la gent ja naixia vivint adaptat, pertanyent a una fàbrica gairebé concreta, o un taller, o una empresa, i que el seu ideal era viure tota la vida fins a jubilar-se en aquella mateixa empresa on havia entrat. Ja a l'època escolar, l'escola ja era de l'empresa aquella, formava la gent per lo que els volia que després servissin, i després, doncs això. I aleshores hi havia els cavalls, no els hi sortien gens bé, perquè no sabien com moure els cavalls quan corrien, sempre surten cavalls, sempre hi ha com unes herbes al davant que no es veu els peus com caminen quan hi ha el moviment, perquè els hi sortia molt malament. I coses d'aquestes també, les pomes, les taronges, eren grosses així, i coses que no funcionaven, perquè els van fer venir, amb un d'ells, els que ho havia de dibuixar, el van fer venir, doncs es va estar una setmana a Catalunya, es acabava a veure coses que no havia vist mai, que era el que havia de reproduir, i era d'allà. D'allà, amb la mentalitat de viure tota la seva vida laboral i gairebé familiar, doncs, a dintre d'aquella empresa, no? I, en fi... 80, això, 90? Sí. 92. Això, 92, sí. 90 poc, sí, però... Sí, sí. I llavors, bé, aquesta és la història. Llavors, esclar, vam estar molt temps, l'havíem de fer cada setmana un episodi. I per nosaltres no érem els guionistes, érem documentalistes. Aportàvem la documentació, com havien d'anar vestits, com eren les cases, etc, etc, i tot el que havia de passar. Aleshores, els il·lustradors, i anant tan de pressa, els van triar, doncs, els que van trobar en aquells moments, i uns sempre al Draghi li fotien cops de bastó i sempre acabava malament, i com que eren 7 o 8 guionistes diferents, els que feien el guió a partir de la nostra documentació, i aleshores... Com que a vegades doncs, no ens convencia, però allò havia de passar una setmana per episodi, doncs vam acabar fent pràcticament el guió nosaltres, perquè si nosaltres documentàvem bé, però després a l'hora de passar-ho a guió era un desastre, doncs ens sabia greu doncs, que allò quedés tan malament. Llavors, per exemple, hi havia un que era parent d'en Salvador Espriu i aquest li tocava, li encarregàvem temes més seriosos. Un altre que passava la Revolució Francesa i s'havien donat molt cops de bastó, doncs triàvem un altre, per exemple, o així. Però llavors, esclar, doncs van ser molts episodis, això va arribar a molta gent, un encàrrec d'aquests, però...
I després d'aquests volums. Després es va voler fer amb Geografia de Catalunya, també amb el Draghi, es va fer, no va tenir tant d'èxit, això sí que va tenir una mica més d'èxit. Però bueno, era una fita. Jo penso que ara ens faltarà remitificar o redescobrir mites, redescobrir-los d'una altra manera, és una altra generació, ha vingut una immigració estrangera que en aquells moments hi era molt poc, etc etc. Aquí ara no podem fer que els moros siguin dolents, ja no ho fèiem, però vull dir, hem de veure moltes coses d'aquestes. Hi havia una pregunta que era si havia intervingut en temes de formació i d'educació, no cal fer-la perquè ja ens parlat molt. Sí, l'importància que té la cultura popular sí. En el món educatiu. Més aviat amb xerrades, he fet més xerrades, conferències, articles i tot això que no pas cursos. Sí que n'he fet algun, però cursos de 4 o 5 episodis, 4 o 5 sessions o una cosa així. Sí, però més llarga no. Que ens parlessis de com veus la necessitat de la cultura popular. Sí. Formi part. Clar. Clar. Jo per mi és important. L'aspecte, es parla molt d'identitat. Es parla molt d'identitat i però en què consisteix aquesta identitat? És una identitat plural de cultures vingudes de tot arreu que han d'encaixar, que s'han de redescobrir mútuament, etc, etc. Això és molt important, aquest aspecte d'identitat. I es parla molt d'arrels. En aquí, quan parlem de cultura tradicional, són arrels, però a mi arriba un moment que això de tantes arrels també em cansa una mica. Jo penso que hem de pensar més en les llavors que en les arrels. Aquestes arrels, si es queden enterrades, però l'arbre no fruita i les llavors no van a parar i no són aprofitades, no donen aliment a les noves generacions, jo penso que s'ha d'insistir en les arrels més que en les llavors. Ai, en les llavors més que en les arrels. I aleshores, doncs això, noi, pensar que som un país plural, hem de tornar a fer un discurs. Jo penso que ara estem en una època, no sé què passarà políticament i tot això, però estem en unes mogudes molt importants, que és important que hi siguin, que es plantegin totes aquestes coses, però que això ha d'anar acompanyat de recrear una mitologia, recrear un costumari, recrear unes llegendes, incorporar-hi les d'altres cultures que han vingut i conviuen aquí amb nosaltres. Jo parlava això de l'Ansara i dels focs de Sant Joan que es fan al nord d'Àfrica, per exemple, em penso que és important. Hi ha coses d'aquestes que sí, els que venen són, no ho porten ells, però hauríem de mirar de descobrir-ho o redescobrir-ho. I per tant hem de tornar a començar una mica. La primera començada va ser aquell Joan Amades, que es va anar a buscar després de la dictadura, quan començava la democràcia, i ara hi ha molts volums, aquest tradicional són 10 volums, ja es publiquen més coses. Ara ja la cosa potser es pot dispersar més perquè estem ja amb uns llibres que no són llibres en paper, en suport paper, sinó... I això no sé si ben bé si es difon, si es controla o què, però s'hauria d'introduir a les escoles, s'hauria d'introduir en els mitjans de comunicació, s'hauria d'introduir en els esplais, etc etc. Aquesta tasca és la que hem de tornar a fer, però per introduir això no podem introduir el de fa 30 anys, sinó ara com estem i cap on anem, i què incorporem i com ho plantegem avui, no? És una feina llarga i complexa. Però hi ha d'haver, no sé si hi ha d'haver algun encàrrec d'algú, de la Generalitat, si la cultura popular de la Generalitat ha de tenir un encàrrec especial sobre això, però veure una mica cap on anem, perquè pensem una cosa, no hi ha, jo crec que no hi ha cultura que mogui tanta gent com la cultura popular. Entre els que la fan, els que ballen, els que toquen, els que ballen bastons, els diables, els castellers, tots aquests, amb els de tot el món coral, tot el món del teatre més o menys popular o així, de les passions, dels pastorets, de totes unes... Tot això mou tantíssima gent, tots els que van a veure-ho, tots els que són familiars o simpatitzants, això. No hi ha cap sector cultural que mobilitzi tanta gent. I aleshores... Això s'ha de renovar el que es diu, perquè si no la gent es continua sempre amb les mateixes tradicions i maneres d'explicacions de sempre, i el món va evolucionant i això sembla que sigui estàtic, la tradició que ens vagi quedant al passat. Hem de veure en el present i en el futur.
hi ha d'haver una manera d'actuar amb les manifestacions, hi ha d'haver uns signes, hi ha d'haver unes celebracions, hi ha d'haver... Totes les festes, totes les celebracions són iguals. Quan un fa un aniversari a l'escola, doncs el pastís i les espelmes. Quan un s'enamora i una parella s'enamoren, doncs el pastís i les espelmes. Quan un d'això sempre és el pastís i les espelmes. No tenim gens de creativitat d'inventar tradicions, ritus i coses noves que serveixin per una cosa o per una altra. Quan es mor algú no sabem què llegir-li. Quan es casa algú no sabem què llegir-li. Al final acaba llegint l'Ajuntament, l'alcalde o el regidor de torn, però allò que diu és realment el que s'espera. No dic que abans el que deien els capellans ho fos, però s'ha de recrear tot un material patrimonial, no patrimonial, material, no material, però aquesta feina s'ha de fer. Hi ha d'haver encàrrecs, però per això hi ha d'haver encàrrecs. Hi ha d'haver encàrrecs, o si algú va amb idees, doncs saber-lo escoltar i saber donar els mitjans o encarrilar com perquè això sigui possible. Però tornem a estar en una etapa de, que es demana tornar a recrear coses, em sembla. I som molt jubilats i podem fer molta feina encara. Exacte, jubilats i aturats són els que fem la feina. I aturats, sí, exacte. Bueno, hi haurà una altra pregunta, que és una pregunta que és, vols dir alguna cosa més? Però jo m'agradaria que, no sé, saps moltes coses, o sigui, moltes coses puntuals que potser no estan, tu tens una obra escrita immensa, ja, sí. Però aquelles coses petites que no estan escrites en els llibres. Sí. És el que... Si hi ha alguna cosa que vulguis dir, eh? Estic pensant. No, una mica que la gent que ha de fer coses de cara al futur, doncs jo ja no sóc aquesta generació, sóc la generació que ve darrere, però si es fes... No, nosaltres hem d'anar a segon terme, hem d'anar al costat o hem d'anar una mica endarrere dels que toca fer les coses, però hem de ser-hi d'alguna manera. I aleshores nosaltres podem fer de pont, podem fer una mica de pont de tot això. Jo em sento amb aquesta sensació en aquests moments, eh? O sigui, penso que és una etapa creadora, que ens sortirà bé o que no ens sortirà tan bé, però que almenys s'hauran plantejat moltes coses, però que hi ha d'haver tota una cultura al darrere. Jo quan explico que la paraula cultura apareix al segle XVIII, amb el sentit que més o menys tenim actualment ara, clar, doncs abans quan deien cultura, què entenia la gent? Entenien agricultura. I d'agricultura era la cultura de la terra, o el cultiu de la terra, o el culte de la terra, si volem. Això és el que hi havia abans. I quan apareix el concepte cultura com el tenim ara, deia, així com el pagès fa la cultura de la terra, cultiva la terra, així en el camp del pensament es pot cultivar el pensament, es pot cultivar en fi, tots uns valors de tradició. I aleshores això, apareix aquesta paraula cultura en aquest sentit, abans tenia aquesta altra, no? I aleshores aquí apareixen els romàntics, i els romàntics ens diuen el poble també té la seva cultura, no només cosa del Renaixement, dels rics, dels papes, dels nobles, etc., que tenen la seva cultura important, que és en temps de la Revolució Francesa, estem parlant d'això, el poble també té cultura. Ah, sí, el poble té cultura, el poble... Sí, doncs mira les cançons, quan aquí hem tingut que s'han prohibit el català, que s'ha prohibit l'escola en català, a partir del decret de Nova Planta i totes aquestes coses, el poble és el que ha guardat, és el que ha aguantat el país, és el que... No hem tingut grans poetes, potser, però hem tingut una cançó popular, tradicional. No hem tingut grans pintures i escultures, però hem tingut uns esgrafiats, que és un art popular, que l'hem adaptat i l'hem inclòs doncs, en edificis importants. I tot això ho ha fet el poble, perquè tots els rics s'han anat a la cort i en allà rebien i cobraven i feien les seves grans pintures del segle d'or espanyol, etc etc. I en aquí ha sigut el poble baix, el poble que ha fet tota aquesta feina. I per tant, això és fonamental. Aquest sentit de que la cultura la fa el poble la tenim nosaltres i l'hem de tornar a recuperar i penso que és la tasca que se'ns demana ara. Per això, doncs, recollir i parlar amb gent, que és això que feu vosaltres, em sembla que és fonamental. Però és fonamental perquè d'aquí en surti gent disposada a col·laborar,
i perquè hi hagin mitjans, tampoc supermitjans, perquè tampoc no es tracta de tants mitjans, però sí que s'estengui a tots els nivells, no? I s'estengui a les diferents cultures que tenim al país. Hi ha molta gent que està parlant català i que no és la seva llengua pròpia, però si saben la llengua i no saben la cultura, llavors aquesta llengua queda sola i queda serveix per dir bon dia, moltes gràcies i poca cosa més, no? I en canvi, saber tot això, no? Abans tots els immigrants i fills d'immigrants, tothom de jove anaven d'excursió a Montserrat, no sé si encara hi van, però hi anava, tothom hi anava a Montserrat. Jo, de gent de la meva generació, de pares de procedència immigrant, tots havien estat a Montserrat, amb colles, i s'ho passaven bé, de colles de joves, i dic a Montserrat, com puc dir a Núria, com puc dir a Ripoll, com puc dir en altres llocs. Això, aquest, el coneixement de la llengua, sense el coneixement del paisatge, em sembla que Catalunya no és només una llengua, és una llengua i un paisatge. I quan diem nació és un aspecte molt geogràfic i molt que es toca, no? I quan en aquí potser doncs, hi ha més gent que és castellanoparlant d'origen, ja en els pobles petits doncs, també poden ser d'origen castellanoparlant, però tots parlen en català. I els immigrants que tenim aquí doncs, estan començant a parlar en català, tant si són de pell negra com si són d'una altra condició. I estem en un moment bo. I si a més doncs, ens en sortim, doncs, serà necessari. Però això s'ha de començar a crear ara, ja s'ha de crear sensibilitat. Però llavors no hem d'anar a parar, abans de la guerra feien, com a mi em deien, i nosaltres ens ho carregàvem quan érem joves, no abans de la guerra es feia, sinó amb tot el material i tots els mitjans que tenim, anem a inventar o reinventar. Sí? Més o menys. Tu creus que has dit tot el que havies dit? Sí, no n'he sabut més. No, evidentment. Les anècdotes i coses d'aquestes, però costen a vegades de sortir. Però ja han sortit algunes. Han sortit alguna cosa, però sí, jo crec que han sortit coses bastant importants.